i a partir d'ara comença la Festa per la Vida, que suposa l'arranc al CER, que la veritat és que l'ambient que hi ha així a la plaça Prado és immillorable. Van a comprovar-ho i esperem que aquest ambient, aquest comboi, aquesta Festa per la Vida, arribi ahir, a les seues cases, estiguen on estiguen. Telesafor ha tornat una vegada més a fer un desplegament tècnic per a portar-los totes les imatges. Estem així, en la plaça Prado. Des d'ací eixirà tot l'equip de persones. Vora 3.000, crec que són els participants. Després parlarem amb organitzadors i responsables de l'Associació Espanyola contra el Càncer, tant ací, en Gandia, com en el territori de la província de València. Però no estaré jo a soles, tindrem convidats que passaran per ací, per el set, però fem ja un primer contacte amb el meu company Marc Oliva, que està a peu de carrer, en el punt d'eixida i arribada de l'arranc càncer, perquè Marc, ja estàs preparat per a replegar testimonis, no? Així és, ja estem ací en el punt que serà l'eixida i la meta d'esta nova edició d'un arranc càncer, que el pronòstic és tant que supere les 2.000 persones, els 2.000 participants, ja siguen la seva vessant més esportiva, podríem dir, en els corredors i corredores, o també la vessant més social, la de la xarraeta, la de pegar el passeiget, la de simplement voler estar per estar del costat d'una causa que, bueno, jo crec que ens paga la pena completament a tots estar així per els motius per els que estem. Intentarem agafar totes les declaracions, tots els testimonis que puguem, sempre i quan, Dani, recorda com són, tu ens dones pas, evidentment. Així és, evidentment. Bueno, la veritat és que no sé massa bé. El soroll ens arriba un poc, i a més de tot el jaleo que hi ha d'ambient, és un poc complicat el contacte, però a veure si anem, mantenem una miqueta millor a partir d'ara, Marc. Així és que anem parlant amb tu, ens demanes pas quan tinguis, perquè hi ha molts protagonistes avui. Jo ja tinc així una primera visita en este set. Ja veuen, molt ben acompanyat. Clar, estem parlant de l'arranc càncer en Gandia i no podia estar al capdavant de tot el govern, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Molt bona vesprada. Què tal, com esteu? Bueno, de oca a oca, tiro porque me toca, falles a última hora. Això és una agenda ben apretada. Bueno, però val la pena, eh? Això vol dir que la ciutat està viva, que els col·lectius s'impliquen i que, des de luego, quan l'Associació contra el Càncer crida la ciutat respon i se mobilitza. Jo crec que és una feliç notícia que això continuï sent així, que hi hagi una mobilització cada vegada major en esta cursa i que l'acció de la cursa revertisca en més investigació. Al final se tracta d'invertir un diumenge en fer que les coses bones passen, que crec que és una de les obligacions dels poders públics. Ara parlem un poc més, però es presenta també la delegada en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, la responsable Maribel Codina. Maribel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I has vingut molt ben acompanyada perquè està el coordinador de les juntes locals de l'Associació Espanyola contra el Càncer en la província de València, Sergio Sauquillo. Sergio, molt bones tardes. Què hay? Muy buenas bueno, tardes. Buenos días. La buenos manía días. Del magazín de buenas buenos tardes. Días. Buenos días. Bueno, ganes de que arribar este día y ya un ambiente fantástico. Ya ven la marea de color rosa, que es el uniforme de ese arranc càncer de la 8ª edición. Dona gust, ¿no, Maribel? Així és. Jo sempre dic que avui Gandia està de celebració perquè és la cursa per la vida, és la cursa per la investigació contra el càncer. I gràcies a aquestes curses tenim 5 beques d'investigació, que és molt, molt important. Sergio, da gusto no ver el trabajo que de todo el equipo de las delegaciones, que por cierto, delegaciones en la comarca, que este año van a recibir el premio Grupo Radio Gandia en la categoría de solidaridad, ese 4 de noviembre, la gala de entrega de premios en el Teatro Serrano. Da gusto ver, ¿no?, ese trabajo en equipo. Bueno, esto es, no es que da gusto, es que es espectacular, ¿no? Porque ver todo esto, sobre todo con la finalidad, ¿no?, y todas las poblaciones, toda la coordinación, todo el voluntariado, y ver todo esto al final, que es el fruto de todo el trabajo previo, la verdad es que es impresionante. Sí, es. Bueno, José Manuel, comentaba, bueno, pero así de van, veiem que ara passarà amb nosaltres, que no podia faltar la regidora d'Esport, Lídia Morán. Liduvina no ha pogut vindre, està en Corea, defensant Gandia com a ciutat educadora. Està en Corea, però no la de Gandia, està prou més lluny, està en Corea del Sud, en un congrés de ciutats educadores del món, on se'ns ha convidat, però bueno, jo crec que Liduvina, com és també omnipresent, segur que té un poc de presència, perquè gràcies a l'acció del seu departament també hi ha possible l'acció dels col·lectius i tot el que passa gràcies als col·lectius de la ciutat. Es tracta d'estar així, no, José Manuel? Siga per a córrer, per a caminar,
per estar formant part a la plaça Prado hi ha que estar, no? I aquesta representació institucional és important perquè sàpiguen, ja ho saben, que l'Ajuntament està al costat. Però és que aquesta tasca l'administració no podria fer-la, la tasca impagable de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que és completament altruista, l'administració no podria assumir-la per si sola. Aquesta lluita constant que té Maribel, tot l'equip de Maribel, que a més, jo ho he de dir, Maribel, no sé si després me marmolaràs, però és una de les juntes locals més actives d'Espanya i una de les juntes locals que més aconsegueix en tot l'estat. I això és gràcies a la lluita i a la tasca que no es queda ahí. Revertix, com deia jo abans, després en el més important en la lluita contra el càncer, que és la investigació. Sense investigació no hi ha una solució possible, una possible cronificació o una possible cura d'esa malaltia. Así es, ese es el objetivo de conseguir la mayor recaudación posible y de eso sabe mucho la delegación en Gandía con esos reconocimientos que han recibido por ser una de las delegaciones, lo que decía el alcalde, que más dinero recauda para abrir más líneas de investigación, ¿no? Sí, claro, o sea, Gandía, por ejemplo, el año pasado fue la junta que más recaudó en toda la provincia de Valencia, que luego al final es un tema porque esto es para todos. Al final, quien se va a beneficiar es el enfermo y el familiar, ¿no? Que es para lo que estamos. Y hablando de investigación, pues bueno, que es lo más importante, ¿no? La investigación, pues es la base, ¿no? Para poder erradicar esta enfermedad como es el cáncer. Y luego, como no, también pues seguir ayudando a esas personas que lo necesitan. Bueno, jo estic molt tranquil, perquè sé que vosaltres dos, Sergio, Maribel, estareu així al meu costat, perquè hi ha molta gent que vol passar per així, molts testimonis, no? Que uns per a saber el treball que suposa, altres que representen la lluita contra el càncer, el suport que hi ha a les persones i als familiars, però deixem ja que José Manuel, com a alcalde de Gandia, vaig acalfant una miqueta per a... Bueno, correr o caminar? Jo crec que caminaré, Millor. Sí. Tranquil·les, no? Sí. Jo voldria, però bueno, al més des de la barrera va posar la samarreta i donem un suport des de l'altre costat de la barrera. Això està molt José bé. Manuel, deixem que vaig allà, perquè sabem que hi ha molta gent que vol també compartir aquests moments amb vostè com a alcalde de Gandia. Gràcies i a disfrutar d'esta festa per la vida. Gràcies a vosaltres, enhorabona a l'associació i també a Telesafor per la cobertura i per el dispositiu. Un plaer, gràcies, gràcies. José Manuel. Gràcies. Bueno, veiem ara les imatges, no? El que comentàvem, Sergio, Maribel, que és dona gust veure ese color rosa que està invaint la plaça Prado, i és el color rosa, no? El de la festa esta de l'arrencat, de la festa per la vida. Encara que el rosa està lligat al càncer de mama, avui estan tots els colors, com veus en els banderis que n'hi ha en la plaça, està el groc, el taronja, el blau, el verd, sí. Perquè avui és la investigació contra el càncer de tot tipus. Mm. Dona gust veure la plaça Prado com està, i això, pues ara exactament anem a veure quina hora és, són les 10:48, falten 12 minuts, perquè soleu ser puntuals, no?, a l'hora de donar l'inici a les 11. Sí. A banda d'eixir, soltaremos unos globos en memoria de los que no lo han podido superar. Y queremos hacer mención que la carrera nuestra está por la investigación. Entonces, gracias a la investigación habrá curación. Perfecto, pues a las 11, puntualidad, como les campanáis de la nit de Cap d'Any, comenzará esta arrancáncer. Estem parlant que l'objectiu de tot això, la finalitat és la investigació sobre el càncer. Per això ja ens acompanya el doctor Joaquín Gavilà, cap del Clínic Cerver Oncología Ivo. Joaquín, muy buenas tardes. Hola, buenos días. Buenos días. Bueno, da gusto ver este tipo de iniciativas para ayudar a el personal profesional sanitario que trabajáis en la investigación. Es muy importante, ¿verdad? Efectivamente, al final la mayoría de proyectos que tenemos son proyectos financiados por la industria farmacéutica y gracias a estas iniciativas conseguimos financiar ese 5% de proyectos que no dependen de estas estrategias. Así que gracias a toda la gente que ha acudido hoy y al final es la única forma de avanzar en ciencia con investigación. ¿Podríamos hacer una valoración general de, porque son muchas las líneas, afortunadamente, diferentes aspectos que están relacionados con el cáncer, pero una valoración general de la investigación? ¿Estamos avanzando? ¿Hay líneas importantes actualmente en alguno de esos aspectos? Bueno, al final nosotros en España tenemos dos grandes grupos de investigación y los dos grupos nos centramos en intentar curar más
pero curar mejor, es decir, reducir la intensidad de los tratamientos. Esa sería una de las líneas de investigación y la segunda va dirigida a conocer mejor el cáncer de mama. El cáncer de mama metastásico representa un tercio del cáncer de mama y es esa situación donde el tumor se ha ido a otros órganos. Y es muy importante conocer la biología del cáncer de mama metastásico porque con ese conocimiento de la biología, y eso se hace de una forma muy sencilla, que es analizar los genes que constituyen el tumor, ya sea en una biopsia en sangre o en una biopsia del tumor. Al conocer los genes, somos capaces de utilizar tratamientos dirigidos contra el tumor. Si tú tienes un gen alterado, yo tengo un fármaco para ese gen alterado. Y esto, el problema es que ese análisis es un análisis bastante costoso. Digamos que cada análisis puede costar unos 3.000 euros por paciente, es decir, dos análisis serían 6.000 euros. Nosotros en uno de los grupos que investigamos, el grupo Solti, tenemos un proyecto en marcha que, entre otras personas, pues yo soy uno de los que lidera el proyecto y estamos buscando fondos para recaudar eso, dinero para hacer análisis a unas 100 mujeres más o menos de este tipo. Y luego lo importante es que un grupo de doctores lo vamos a analizar en esas 100 pacientes y buscar qué tratamiento ideal pueden tener. Ese proyecto es un proyecto que la forma de recaudar el dinero es a través de una carrera, ya sea virtual o presencial, y puesto que yo soy una de las personas, como decía, que lo lidera, el 27 de noviembre vamos a tener la oportunidad de tenerlo aquí en Gandía. Bueno, fantástico. Nos encanta ver todas estas iniciativas del... Bueno, usted me dice, ¿cómo está? Cada vegada ya me llen, ¿no? Así en la Plaza Prado. Es fantástico por esta imagen, que això no ha fet més que començar. Molta la gent que participa, dèiem, vora 3.000 persones, no? Està per ahí la coseta... Gandia és molt solidària, t'has dado cuenta, aquí no? I Daniel... Alucinante. Bueno, da gusto ver así la iniciativa. Doctor, muchas gracias por estar aquí con nosotros, por visitarnos y aportar esa parte más médica de la investigación para corroborar y dar peso a la importancia de participar para que todo este dinero que se recoja vaya a estas líneas de investigación. Cuantas más líneas, mucho mejor para todos, claro, y para todas. Sin duda, Gandía es un ejemplo, con Valencia es una de las ciudades a nivel regional que más gente arrastra, así que a por todas. Gracias. El 27 Perfecto. De noviembre estamos en la tuya. Eso es, muchas gracias. Joaquín Camila, muchas gracias. Bueno, seguidnos antes. Está a punto, ya queda mains, autoritats, veïns, veïnes. Son ara mateixa, les 10:53. Em diuen que el meu company Marc ja està ahí en la línia de meta. No sé si vas a eixir o ja has pegat la volta, ja has arribat. Jo ja m'ha fet de 6 quilòmetres, Dani, i jo ja estic quasi, perdó, preparat per a fer este tret d'eixida. I qui ha de fer el tret d'eixida, evidentment? Tots els anys, la nostra col·lega periodista, Jessica Cánovas. Vine cap així, per favor. Jessica, com estàs? Molt bé, molt il·lusionada com cada any, perquè qui pensa que cada any és una aventura nova i sobretot molta alegria, no?, de veure com més de 2.000 persones s'han apropat així fins a la Plaça Prado per gaudir amb nosaltres d'aquesta nova edició de la Run Càncer. Molta emoció i molta il·lusió. La veritat és que la Run Càncer de Gandia ja no tindria sentit si no estigués tu com a speaker. Les coses com són, tots els anys es amenitzes aquesta cursa. Imagina que per a tu també és un motiu d'emoció, no? Sens dubte que per a mi és molt especial perquè he tingut un familiar molt pròxim que ha patit aquesta malaltia i que l'ha perduda. I per aquest motiu penso que em volgui molt més en donar molta més visibilitat a aquesta malaltia, perquè penso que junts i juntes, no?, com sempre comentem, podem anar sumant perquè aquesta malaltia, no?, que s'ha convertit en una xacra, siga en una malaltia crònica i ens deixi viure. Per això me volque tant en aquest tipus de curses. I evidentment es nota a l'hora de veure't fer aquestes connexions, diguem, este ànim que li dones a tots els corredors i corredors. Moltes gràcies, no vull molestar-te, que està a punt de començar i ja tenim el gràcies. I gràcies pel directe i per sumar, efectivament, donant visibilitat a aquesta cursa. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Jessica. Bueno, Jessica Cánovas, que és la speaker de la prova, l'animadora en esta prova, col·lega periodista, com el deia Dani, sense ella pràcticament ja podríem dir que no n'hi ha tan càncer, també. Així és, així com acaba de dir la companya, tots i totes sumem.
Subeb en esta Run Cancer Gandia, la vuitena edició, i ja estan els corredors preparant-se i corredores preparant-se. Una altra persona, responsable política en la ciutat de Gandia, regidora d'Esports, no falta la cita, Lídia Moral. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, ganes d'anar ja al punt d'eixida, no?, per a participar i aportar en esa sumar en esta festa, no? La veritat és que sí, avui és un dia de felicitat, jo crec, i de celebrar que al final vivim una societat molt solidària i que tots junts podem sumar i aportar el nostre granet d'arena en algo molt simbòlic, com és comprar una samarreta o un dorsal, vindre així, caminar i participar per a la lluita contra el càncer i per a que l'Associació Espanyola contra el Càncer tinga efectiu, no?, per a poder investigar i poder buscar cura per als malalts. I a més, jo suposo que com a regidora d'Esports, que a través de l'activitat esportiva, com puga ser aquesta carrera, aquesta línia solidària, que Gandia tinga una presència important per aconseguir les majors recaptacions, suposo que això és tot un luxe. Clar, jo crec que al final fer que l'esport va ser un vehicle per a inculcar a les persones també hàbits de vida saludable i el fet que se moguen, també pot ser una via de prevenció, no?, d'aquest tipus de malalties. Al final el tindre pues, també un mecanisme inclús d'evasió quan algú està malalt, el fet de poder eixir a caminar, que és algo prou accessible, no?, per a sí, tot el món, i creguem que Gandia també puga posicionar-se en el mapa i de la solidaritat, de la investigació i de fomentar els hàbits de vida saludable, considerem que és molt important per a la ciutat. Bueno, jo crec que ahí, en ese grup que ja està eixida, falta una samarreta, que és la teua, Lídia, per a completar esa marea de color rosa. Així que deixem que vagis, perquè ja està el compte enrere. Falten exactament uns 4-3 minutets per a que arranqui a les 11. Així és que a formar part d'esta arrancada cercandia, Lídia. Moltíssimes gràcies. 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 Ahí veiem les imatges, les persones que estan preparant-se per allà i sí, en no res, en 3 minutets arranca esta arrancada cercandia en la vuitena edició. Bueno, que no oblidem que també n'hi ha diferents stands que la gent, si no vol córrer, no vol caminar, pot vindre així, no?, perquè hi ha, diguem, diferents expositors on l'Associació d'Espanyola contra el Càncer presenta els seus materials. També hi ha llibres solidaris, és a dir, poden vindre així a passar un bon dia, no? Avui la Biblioteca de Gandia està present amb nosaltres. En els estats nostres podran adquirir els llibres que són molt bonics, que ens han regalat. Sí. I a part també hi ha coses que fem nosaltres en la sede de bisuteria, de costura, que es peguen una volteta i els agradarà tot el que veuran. Ah, perfecto. Animamos a la gente que pase, que venga aquí, porque además también hay música. Hemos visto, la primera banda con la que ha arrancado es la agrupación musical Berlisa, Jognau y Almiserat, y hay varias actuaciones musicales, y hay varias actuaciones musicales también para animar el... Es que ahora toda la gente que venga y faça la cursa donará cuenta que Gandia está invadida por los músicos de solidaris, músicos de Gandia, tabaleters, la banda d'Espurna, el saxo explícito, per tot els jocs tindran compost. Racos musicals, que també la festa si és... Uno ha de treballar, fa la festa grossa o no la fa. Així ja és. Que nos ponemos com diem. Bueno, està a punt d'eixir, ahí està, el moment de l'eixida ja s'acosta. Tenim una nova visita. Ja vam parlar amb ell. És un xiquet, un jove, ara es dirà quants anys té, li diuen Javi. És un reflexe de la lluita contra el càncer. Javi, molt bon dia. Bon dia. Quants anys tens? 13. 13. Ja vam parlar amb tu. Sí. Malalt de càncer, has superat, com el trobes? Pues molt bé, la veritat. Com ha sigut el procés? Suposo que no ha sigut fàcil. Com valoraries el moment? Ha sigut molt dur? No has vestit a la tovalla en cap moment? Has tingut ajuda? Ha sigut un procés dur, suposo, no? Pues, a veure, va ser dur, però pues, la gent que apoya pues, la investigació, sí, va fer que, bueno, pues, que, bueno, pues, gràcies a que el tipus de càncer que jo tenia està investigat, que em vaig poder curar, perquè si no, no estaria així. Ah. Bueno, espera't un moment,
perquè jo no sé, ahir veiem el nostre company Marc, que està amb Josep Alandete. Marc, endavant. Hola, efectivament, Dani, estem amb el vicealcalde de la ciutat, Josep Alandete. On és precís estar en una cita com aquesta, no? Com cada any hem d'estar així i hem d'estar així donant impuls, no?, a esta lluita contra el càncer i damunt acompanyant a aquesta associació que tenim a Gandia, que tantes coses fa en benefici de la investigació i de l'atenció als malalts i familiars. Una vegada més, Gandia demostra, sense dubte, amb més de 2.000 participants ajudant d'esta causa, demostra que som una ciutat solidària. La nostra societat civil és el millor que tenim i això es demostra en tots els aspectes, com avui i com tota la vida social tan intensa i solidària que demostra la ciutadania de Gandia. Hem d'estar orgullosos de ser de Gandia. Bueno, pues no molestem més, que està a punt de començar. Gràcies. A veure si ens arrollen i jo aniré caminant, eh? Jo aniré caminant. Moltes gràcies. Josep Alandete, el vicealcalde de Gandia. Bueno, Dani, ja heu vist que han fet la solta de globus representant a totes aquelles persones que no han superat esta condenada enfermedad, podríem dir. Bueno, ahí veiem esa imatge, no?, emotiva. És la cara i la creu de la mateixa moneda. Estem parlant de la malaltia del càncer. Era un homenatge més que merescut, no?, perquè és molta la gent que es queda per el camí en esa lluita. Per això és important que vagi augmentant-se aquesta inversió en investigació, en línies d'investigació. Javi, comentàvem, quina edat tenies quan el van detectar a tu el càncer? Pues me'l van detectar en abril, així que tenia 9 anys, però era l'any que jo complia 10 anys. El any que complies 10 anys. Bueno, has vingut acompanyat, ahir baix està ton pare Rubén. Suposa que en tot moment en casa el senties ben arropat, no? Sí. T'han acompanyat en tot el moment. Sí. Sí. I bueno, anaves a València per al tractament o com era el moment? Sí, pues anava a València i pues allí estava ingressat hasta que pues s'acabava i tornava a casa. I suposa que quan arriba el moment de dir estàs curat del càncer, els companys i companyes del col·le, què? Pues molt contents. Els amics sempre també t'han acompanyat. Sí, sí. Bueno, pues va a donar l'aixida, Javi. Està a punt, anem a veure ara un moment l'aixida. Està a punt d'arrencar. Tu volies córrer o caminar? Anaves així? Pues, a veure, suposo que caminant, perquè tota la meva família va així caminant, però no sé, perquè estic un poc lesionat el peu. Vale, pues al comença, ara mateix arrenca. Si és que, Javi, el deixem, que baixes ja per anar preparant-te i per a sumar-te a esta carrera arrancàcer que acaba de córrer, perquè eres tot un referent. Enhorabona, un lluitador. Demostres que hi ha també moments que acaben tenint un final feliç. Així és que, Javi, enhorabona. Gràcies per estar així amb nosaltres i deixem que te vagis d'aquesta manera de color rosa. Una forta abraçada. Gràcies. Bueno, ahí està el moment d'arrencar, ja està en marxa. L'arrenca entre els primers corredors, ja han eixit. Així és que van en grupets per a que l'organització siga, pues, siga completa, no? I no hi hagi cap problema. Van, ahí està, la segona tanda. Veiem a Maribel Codina com està organitzant també per donar el tret d'eixida a cadascun dels moments d'esta arrencàcer vuitena edició. Ara mateix són les 11:03. Dani, si els sembla, el que podem fer també és també parlar amb ells. Ells també són importants. A part d'aquesta vessant esportiva, com bé dèiem, també està, com no podia ser d'una altra forma, la vessant social, la de la xarraeta, la del passeget. I estem, per exemple, així, amb un grup de persones que està agafant el cartell de l'Associació contra el Càncer. Com estàs? Molt bé. Preparar. És important estar així, participar, ajudar a una associació com esta i un moviment com este, com és el contra el càncer, no? Vas a fer tot el recorregut amb ells, entenc. Els membres també de la Fundació Espurna, com estàs? No, jo soc de Saem, no soc de Saem. La Saem, perdona. Bueno, estem preparats per a córrer i per animar, no, este moviment també. Allà anem, allà anem. Bueno, pues moltes gràcies, des de Saem, perdona, disculpeu-me. En diferents, perquè totes les associacions de la nostra ciutat estan més que preparades
per apoyar este cas també en aquesta situació, la lluita front al càncer, una malaltia que ens pot tocar a qualsevol persona i que intentarem lluitar també amb aquestes investigacions, Dani. La veritat és que són moments molt, molt, molt emotius. Efectivament, emotius i moltes ganes. Un altre compte enrere. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Adelante, caminantes! Ahí están els caminants que formen part d'esta lluita. Alrededor de 3.000 persones. Contra el càncer. Un altre tram d'eixa marea de color rosa. Vuitena edició de l'Arran Càncer Gandia, que és possible gràcies, estem comprovant-ho, les imatges van preciosoles. Tot això és possible gràcies a la gran, gran solidaritat que hi ha en la nostra comarca i sabem que hi ha gent que ve des d'altres comarques veïnes, de les comarques centrals valencianes, perquè hem de recordar que l'Arran Càncer forma tot un calendari per tot arreu del territori valencià i l'Arran Càncer Gandia és una de les més importants també gràcies a aquesta àmplia participació, a aquest alt nivell dels participants que estan ací, caminant o corrents, formant part d'aquesta lluita contra el càncer. Important en l'objectiu d'avui, que és recaptar diners per al que estic comentant, augmentar les línies d'investigació. Ahí estan, amb l'ànim al 100%, saludant els nostres càmeres que estan col·locats en moments en espais importants estratègics per a que puguem tindre aquestes imatges que estem veient ara mateixa. Ja està dissit, encara continua. Ja veuen la quantitat de caminants que estan ací. Els que van corrents, la veritat és que el grup dels que van corrents és més reduït, però ja si veiem els caminants, és nombrosos els caminants que estan ací formant part d'esta lluita de l'Arran Càncer Gandia. Estem en rigorós directe, així és que és un plaer tornar a veure aquestes imatges en l'Arran Càncer Gandia. Imatges que dona sentit a tot el treball que sabem que des de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer està fent-se des de fa diverses setmanes, anava a dir dies, però setmanes, mesos, perquè és molta l'organització que s'ha de fer, molta la implicació que fa possible que avui, el dia d'avui, siga realitat el que tenim. Així és que és un plaer formar part d'esta lluita. Parlem de l'atenció sanitària, de l'atenció mèdica important que reben els pacients, les persones oncològiques, les persones afectades per qualsevol tipus de càncer. I ja teníem nosaltres el director mèdic de l'Hospital de Gandia, Tomàs Fuster. Tomàs, molt bon dia. Bon dia, què tal, com esteu? Pues encantats d'estar ací. És una cita obligada, la veritat, estar ací per ajudar a aquesta investigació. No dona gust. És fonamental, això dona moltíssima alegria, veure tanta gent i veure aquesta mobilització de la societat civil en defensa per una malaltia d'aquest tipus com és el càncer. Perquè vostè sap molt bé, com a director mèdic de l'Hospital de Gandia, de la importància d'augmentar les línies d'investigació, finançar aquestes investigacions per a trobar millores, no? Que millori la qualitat de vida dels pacients, la prevenció, la cura del càncer és molt, molt important. Pues sí, mira, afortunadament, alguns tipus de càncer, i gràcies a la investigació i gràcies a tot el treball de la gent que està involucrada en el tema del càncer, s'està convertint quasi en malalties cròniques, afortunadament. Els índexs de curació d'alguns tipus de tumors és molt elevat, fonamentalment per la prevenció, per el diagnòstic precoç i per els tractaments que s'han anat a poc introduint en lo que és la bateria de tractaments que tenim a la nostra base. Jo no sé, doctor, de quina quantitat de pacients oncològics podem parlar en l'Hospital de Gandia? Mira, l'Hospital de Gandia atén aproximadament
una mitja de 400 malalts oncològics a l'any. Però 400 malalts oncològics suposen al voltant de 7.000 sessions de quimioteràpia i al voltant de 9.000 consultes anuals. És a dir, que la càrrega de treball és molt, molt important. L'Hospital de Gandia es va reforçar abans de l'estiu en un oncòleg més. Actualment són 4 oncòlegs en la plantilla, a banda del servei d'hematologia, perquè cada vegada més pareix ser que el que és el càncer oncohematològic, o sigui, l'hematològic, també és molt prevalent. Suposa també, doctor, totes les malalties tenen la seva part emotiva, no? Però estem parlant d'aquests pacients oncològics que el tracte esdevé més complicat, no sé, són doctors, són metges, però també són persones. Són situacions molt... Efectivament, mira, jo per la meva formació soc metge de família i he estat moltíssims anys treballant, pues, com dic jo, en la trinxera. Sí. Aleshores, este tipus de malalts necessiten d'un apoyo, no només el malalt, la família, o sea, tot allò que l'envolta, un apoyo psicològic, un apoyo de cariño, un apoyo de comprensió, un apoyo de estar al seu costat, el que ells sàpiguen que vas a estar al seu costat. L'hospital compta en, bueno, la pandèmia ens ho va parar, però compta en una consulta d'infermeria d'hospital de dia, que és una consulta d'informació al malalt recent diagnosticat, de seguiment al malalt i a la família, a més de l'apoyo de la Societat Espanyola de Lluita contra el Càncer en el que són les consultes de psicologia oncològica per a aquest tipus de malalts. Bueno, estem veient imatges, doctor, en el mateix carrer Major, que és un dels trams, però valda el trajecte d'aquest Arran Càncer Gandia, que va recórrer alguns carrers de la ciutat per a finalitzar en aquesta plaça Prado. I el que comentem, grans, menús, xiquets, xiquetes, hi ha que visibilitzar, no?, i conscienciar a la ciutadania. Iniciatives com aquestes són perfectes per això. Aquest tipus d'iniciatives són importantíssimes. I a més, per el que tu dius, no?, per la participació de mitjans, majors, menuts, desafortunadament el càncer no mira d'edats, desafortunadament. Sabeu que n'hi ha tumors pediàtrics, n'hi ha tumors de gent més major, tumors de tal, i és fonamental que la gent se mobilitzi per aquest tipus d'iniciatives. Tingueu en compte també lo important de la prevenció, sí, lo important del missatge de la prevenció, de les dietes cardiosaludables en general, de l'exercici físic, l'abandono de hàbits, el tabaco, insistir en el tabaco, el consum de l'alcohol. Sabeu que desafortunadament llegim estadístiques de cada volta comencen abans a fumar i abans a prendre alcohol. Tot això és fonamental, conscienciar a la societat civil de les mesures preventives. Bueno, pues perfecte. Bueno, hem vist que vostè porta la samarreta de color rosa, igual que jo. Jo no sé si hem impedit que poguera aixir en la... Sí, sí, però... De mare, disculpes. Està la meva dona esperant-me que me n'anem a caminar, no passa res. Tomàs Puigcerc, moltíssimes gràcies per aportar-nos aquest coneixement i animar a la gent a seguir ajudant a les persones que ajuden les males i a les seues famílies. Moltes gràcies, com sempre, i ànimo. I a sumar-se a la carrera. Adéu, gràcies. Bueno, ahí está la carrera. Continua la carrera, ahí està, perquè això no fem més començar. Bueno, el nostre company Marc Oliva té la via despejada, perquè ara encara no han arribat, no tardarà molt, perquè n'hi hagi corres, que és molt ràpida. Però bueno, Marc, té temps de parlar amb més gent, no? Efectivament, estem en aquest moment de tranquil·litat d'esta caminata i també carrera, i podem aprofitar per a parlar amb persones importants també dins de la nostra societat, sobretot cultural, i també persones que han patit la malaltia i que estan dins de l'associació, com és el cas de l'escriptora Adriana Serlic. Adriana, muy buenas tardes, muy buenos días. Buenos días, bueno, tú sabes que yo además estoy relacionada con la asociación y además estaba viendo al alcalde ahí en la entrevista y quería decir que está en una de las mesas. Tú sabes que yo organizo todos los años el reto solidario a beneficio de la Asociación del Cáncer. Y en una de las mesas está el poemario del alcalde. Entonces, yo invito a los que están cerca de aquí que compren el libro que está en una de las mesas y que le pidan al alcalde que lo firme. Es el mejor momento. Mejor momento para pedírselo, porque a lo mejor en otro momento no lo puedes encontrar. Bueno, Adriana, yo creo que se ha demostrado que Gandía es una ciudad solidaria, que está del lado de la lucha contra el cáncer. Bueno, y un día como este se nos pone la piel de gallina, ¿no?, en situaciones como la que estamos viviendo. Claro, yo cada vez que yo he asistido
a prácticamente todas las últimas carreras y cada vez que sale la gente me invade una enorme, enorme emoción, porque lo hacen con una cara especial, esa cara de vamos a hacer algo importante y vamos a ser solidarios, ¿no? Y eso emociona mucho, ¿no? Esa gente que va con sus niños, con los cochecitos, con los perros o corriendo, ¿no? Así es que lo bueno que tiene esta carrera precisamente es que vale para completamente todo el mundo. Da igual que seas mayor, que seas joven, que seas niño, que seas adulto. Da igual, cualquier persona en su vertiente de carrera o de paseo puede participar. Y lo más importante, quien no quiera participar en ninguna de las dos, además puede ayudar con ese dorsal cero, que también ayuda y mucho. Claro, lo que pasa es que yo siempre además recuerdo hace unos cuantos años a nuestra amiga Purinaya, que iba con el niño, con el Pepe, en el cochecito. Y me decía, Adriana, he llegado a una de las últimas con el cochecito. Bueno, Pepe ya es grande, ya, ¿no? Ya tiene 10, 11 años, ¿no? Yo creo que todos participan, todos se sienten enormemente relacionados con la asociación, porque además, por desgracia en este momento, ¿quién no tiene un pariente enfermo de cáncer o que ha fallecido? O que está sufriendo, ¿no? Desgraciadamente casi todo el mundo, ¿no? Esa es la gran pena y precisamente por eso se hacen estas cosas, para luchar, para que ese momento sea menor, el sufrimiento sea menor y no se nos vaya, intentemos nadie más. Es que tú recuerdas que el dinero que se recauda va a becas de la investigación para luchar contra la enfermedad, contra el cáncer. Y eso es fundamental que hay que encontrar nuevas vías para poder superar tantas formas de cáncer que todavía no tienen curación. Bueno, pues Adriana Serling, muchísimas gracias por estar con nosotros, por organizar este tipo de eventos junto a la Asociación Española contra el Cáncer. De pronto va a salir nuestro último y tercer reto en el que participa vuestra compañera Ana Llopis. Y saldrá ahora en diciembre, así que esa es otra forma de ayudar para la lucha contra el cáncer. Muchísimas gracias. Gracias a ti. Bueno, pues Dani, ja has pogut sentir també les declaracions, el testimoni d'Adriana Serli, que està clavada també des de l'Associació Espanyola contra el Càncer i que, a més, bueno, és una activista que coneguem, jo crec, que tota Gandia. Així és, són moltes les mans, no?, que estan involucrades en tota aquesta lluita de la que capçarà l'Associació Espanyola contra el Càncer. Estem ací parlant, hem vist aquesta massificació de gent i, per tant, el tema de la seguretat és molt, però que molt important. Per això sí, està Protecció Civil, hi ha diversos cossos i Creu Roja Gandia no falta. Allí on hi ha diverses, pues una reunió, congregació de persones importants, està Creu Roja. Y así, tenim una representación. Muy buenas tardes. Buenos días. Buenos días. Bueno, Nelisa, ¿verdad? Sí. Bueno, Cruz Roja tiene que estar, cuando hablamos ya de una concentración importante de personas, estáis todo el equipo para garantizar una rápida actuación en caso de haber algún problema, ¿verdad? Efectivamente, y sobre todo si es solidario. Así es, también importante. Pero suele ser una cita tranquila, ¿verdad? No suelen haber problemas. Sí, porque no es una competición, es la solidaridad de la gente y bueno, también de nuestros voluntarios. Siempre estamos a la expectativa, pero nunca ha pasado nada, siempre con calma. ¿Cuántos compañeros, compañeras sois en ahora equipo, más somos, o menos? Somos 15. Entre socorristas, médicos, enfermeras, técnicos de emergencia sanitaria. Somos 15. Hoy bueno, bien. Estamos mirando porque tenemos vuestra furgoneta, ambulancia, la tenemos justo aquí delante. Estáis en el punto de salida de llegada. Pero también, en el momento de si hay, es necesario, os podéis desplazar sin ningún problema. Sí, sí, llevamos una ambulancia detrás de los corredores y este es un punto de alerta y de primeros auxilios, que siempre lo colocamos en la salida o la llegada de las carreras. Ah, es importante y decís que aparte del trabajo, también es el mostrar, ¿no?, estar visibles, presentes, es decir, Cruz Roja Gandía muestra su solidaridad, porque es importante, ¿no?, estar aquí sí, apoyando sí. La investigación sobre el cáncer, ¿verdad?, es importante. Sí. Bueno, pues os damos la enhorabuena, gracias por hacer que los participantes se sientan seguros y seguras, y estáis hasta el último segundo, ¿verdad? Hasta que esto no se despeje, nos vais. No, nos vamos. Perfecto, pues muchas gracias. Muchísimas gracias. Y esperemos que no tengáis trabajo. Que no pase nada. Gracias. Bueno, Creu Roja está presente así en esta Arrancáncer Winter. Dice, me llama ahí
com van famílies al complet que estan formant part, estan ara pues, pujant des del carrer del Palau Ducal cap a... Crec que és ese, o estic jo un poqueta... No estic ubicat. Ahí estan, efectivament, al principi del passeig cap a la passarel·la. Ahí veiem esa imatge, que és també el trajecte. I acabaran així, l'estan veient. Ahí a l'esquerra, bueno, a la dreta estan veient l'ambulància que comentàvem. Són dos ambulàncies les que estan de Creu Roja i a l'esquerra veuen el llaç, el gran llaç que està configurat amb aquests globus de color rosa, que és el color d'esta vuitena Run Cancer Gandia. Estem així, mitjans de comunicació, fotògrafs, per fotògrafs no serà, i és que és un moment perfecte per a captar aquestes imatges, no?, que després s'il·lustren la solidaritat que hi ha en Gandia front al càncer. I una de les persones que jo diria que no se'n perd ni una en Gandia és la fotògrafa Carla Fuster de Carla. Molt bon dia. Molt bon dia a tots. Bueno, la càmera penjada al coll des de primera del matí, així t'has plantat, perquè hi ha molta imatge que captar així, no? Molta imatge i molta emoció. La veritat és que estem fent fotografies i estem emocionant-nos cada braç, cada moment és especial. De veritat, jo estic encantada de participar en aquesta cursa per a tots, per a captar aquests moments tan, tan bonics. I la veritat és que com la gent me coneix, tots sí. Aparen aquí, li faig una foto. I jo estic supercontenta, desvanida, vamos. T'ho posen fàcil. Sí, me posen fàcil. I és que me transmitixen tant que me se posa la carn de gallina de veure aquesta gent quan s'abraça, que aquest sentiment i aquesta alegria que m'aporten. Així és. Jo suposo que això, n'hi ha moments la gent diu, Encarna, com que poso para que me hagas la foto, sí, però sí, sí. Tu ja sabem que tu també vas... entre cometes, robant aquestes imatges, aquests moments que la gent no és conscient i tant transmetis. Tu estàs ahí mirant, tens quatre ulls. Fa un moment estava plorant, estava fent fotos i estava plorant perquè aquests abraços eren tan sincers, tan profuns, que la fotografia pot captar, però el que jo capte és molt especial i val la pena mirar en una càmera, perquè jo mire soles en un quadraet. I aquest quadraet aporta tant, estic tan sant fent fotografia que ho sent i ho vist jo el que sent la gent. Jo estic encantada. Així és. I no és evidentment, no és la primera arrencança en la que estàs captant les imatges, fent fotografies, però com que per moltes vegades que estigues, sempre t'emociones, sempre te sorprenen any rere any, no? Com si fos la primera vegada. Anem a veure, és que això no t'acostumbres mai. I sempre te recordes d'aquestes persones, d'aquests amics que ja no estan. Mira, diguem-te, m'emociona. És que qui no té un familiar, algú cercà, que ha faltat. I és que nosaltres moltes dies ho pensem, ai, si mos passa això, puguem tindre gent proper. I que gràcies a aquesta gent, que totes estan participant, pues puguem tindre tot això. És la veritat. Bueno, per cert, aprofitem exposició, certament fotografia, Germandat de la Bona Mort, en Foment. Ahí tens foto. Sí, ahí vaig guanyar el primer premi i tinc tota una sèrie i per a mi, bueno, esta setmana ha sigut molt gran. I invito a tot el món que vaig a veure-la perquè no només les meves fotografies, totes les meus companys són una verdadera joia estar les fotos allí. Perquè era el primer any i s'ha captat moltes coses molt boniques. Sí, pues animem a la gent que visite. Pues sí. I aquelles persones que siguin veient-nos, que per lo que siga no s'havien enterat, que és molt raro, que també que s'acosten a la plaça Prado, perquè després així es muntarà una bona festa, festa per la vida, amb ball i de tot, no? I el que vulgui i me busque, jo vos faré la fotografia, que després sí. Pujaré a Facebook en la gent del càncer. Perfecte. Pues encara fos-te un plaer compartir este moment, que quan més siguem millor, tots sumem, totes i tots, i això pues, fem front al càncer i ajudem a que s'investigui. Moltes gràcies. Gràcies, Encarna. Bueno, ja hem vist, Encarna Fuster no faltava en esta cita de l'arrencada de la vuitena edició, i és que amb la seva càmera treballa de valent per a captar aquests millors moments de l'arrencada de Gandia, la vuitena edició. Així el que comentem ara mateix són les 11:24, quan arriben així ja els participants, arribaran primer els que van corrents, evidentment, després, però això serà un goteig de persones, de participants en esta vuitena Run Cancer Gandia. Doncs bé, conforme vagin arribant, així
anirà ambientant-se la cosa, anirà sumant-se, perquè hi ha zumba també preparada, així en la plaça Prado. Estem veient imatges d'efectius de Creu Roja Gandia que estan visitant, aprofitant l'espai, este paronet, per a comprar algun dels objectes, no, dels productes que estan oferint voluntàries de Creu Roja Gandia per a sumar aquesta recaptació, no, incrementar aquesta recaptació de cara a la investigació sobre el càncer. Així és que continuem disfrutant, encara n'hi ha un paró i de moment encara no ha arribat ningú, però suposem que no tardaran en arribar. En 3 minuts, calculo 3-4 minuts, començaran a arribar els primers corredores i que travessaran ese arc de l'arribada així, en la plaça Prado. Són 22 minuts i 23 minuts ara mateixa. 23 minuts els que ha començat la carrera i ja que va estar dient l'espeaker, com estan escoltant-la, que en 2 minuts començaran ja i veurem la imatge dels primers corredores que travessaran la línia de meta. La veritat és que són quilòmetres per la festa, per la vida, en esta Rancáncer Gandia. Però no fa falta agobiar-se, ja veuen. Caminar, és allò important, és estar. I sí, i arribar, corrents o caminant, és allò important. Moltíssimes coses, seguro que sí, per aquesta enfermedad. Bueno, crec que Marc Oliva, el tenim preparat a Marc Oliva per a veure si ens pilla el moment de l'arribada. Efectivament, Dani, estem així en la zona de meta, estan a punt d'arribar, queden, com bé deies, un parell de minuts. És més, ja estem sentint les sirenes de la policia, sí. Això és senyal que el primer corredor o corredora està a punt d'entrar en la plaça del Prado. Anem a viure qui és el campió en la vessant de la cursa d'esta gran càncer que, recordem, estava al voltant de 6 quilòmetres i que, bueno, és al cap i a la fi també una cursa per la solidaritat. Està entrant en este mateix moment el policia local que va per davant de la persona, els dos, tres policies que van per davant de la persona que serà el campió d'esta gran càncer. Ahí el tenim, ara sí, creuant els diferents arcs que arriben a la meta en 24 minuts i 38 segons. Ahí tenim el campió de la solidaritat, primer classificat, per darrere d'ell també arriba el segon i estan així els que són ara i així, Dani, campions d'esta prova. Ahí está la imatge, primer i segon. El primer, com acabes de dir, Marc, en un temps de 24 minuts, 38 segons i 10 segons per darrere el segon corredor que ha arribat. Ahí está la imatge. Necessitem recuperar l'oxigen perquè la veritat, bueno, jo no sé, suposo que ara el meu company Marc que està esperant que recuperen un poquet l'oxigen per a intentar parlar amb ells, perquè, clar, que no s'ofeguen parlant, la veritat, perquè donar-los l'enhorabona per ser els primers que han arribat a la meta. 24 minuts, 38 segons. És que sol ser al voltant dels 25 minuts quan es comença a arribar ja els primers corredores que participen en esta Rancáncer Gandia. Totes i cadascuna de les persones, siga qui siga l'ordre d'arribada, aporten. És important el paper que juga cadascú. Ahí està. 25 minuts, 50 segons, l'arribada d'aquest tercer corredor. Dani, i estem a la meta. Digues, Marc. Estem amb el segon classificat d'esta prova. El teu nom, tu nombre? David Gómez. David Gómez ha sigut segon classificat d'una carrera que realment, bueno, la part competitiva està ahí, però l'important també és ajudar a la lluita frente al càncer. L'important sempre és la causa. Avui no té importància si quedes el primer o el que fa 20. La qüestió és col·laborar, pagar l'inscripció també de la camiseta i si pot ser de tot el circuit encara que no vagis a córrer, perquè estem parlant de que 5 euros cada carrera és el que te costa un esmorzar el dissabte amb els amics. Per tant, és una causa que tots hem de ser molt solidaris. Bueno, posa't aixina per a aquells que és guapo en casa. Vale.
Com has viscut el circuitet que han muntat per la ciutat? Pues era la primera vegada que feia el circuit i la veritat és que se m'ha fet un poquet dur perquè hi ha molt de xic, amb carrer molt estret, però bé, molt bonica, córrer a Gandia sempre és un plaer. D'on eres tu? De Picassent. Ah, des de Picassent te n'has vingut. He vingut per a córrer. Pues moltes gràcies, enhorabona per la segona posició, però sobretot enhorabona per col·laborar també en un moment com aquest. Gràcies a vosaltres, de veres. Gràcies. Segon classificat, David Gómez, que ha arribat, com dèiem, en aquesta segona posició de la part competitiva, però també en segona posició de la part... David Gómez, ell sí que és el primer. Bueno, perdó. Sí, ell és el primer, que sí que està dient. Anava, mira càmera, per així, guapo, com el dius? Miguel, sí, a la fet. Bueno, què tal, com ha sigut la cursa, enhorabona? La veritat que bé, la veritat que una carrera que és molt tècnica, la banda del 2-3 molt tècnica, de la gravilla, de Sapuchaes, però ja havíem corregut en ella, ja sabíem on estàvem, així que a partir del 4 ha decidit tirar, i la sort i els entrenaments s'han donat la victòria. I el més important és que has sigut solidari col·laborant en la lluita front al càncer, no? Sempre, sempre, sempre seré solidari en la lluita al càncer. Perquè jo crec que ells i elles s'ho mereixen, perquè demà ens pot tocar amb nosaltres. Has corregut en Gandia, d'on eres tu? Jo soy de Picassent. Igual que David, efectivament. Del mateix club. Bueno, t'agrada correr en Gandia, t'ha agradat? Sí, m'agrada correr en Gandia perquè és una pista ràpida. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues ahí està el campió d'esta prova de la vessant... competitiva, que com bé diu, la part important és la de la solidaritat, la de col·laborar en l'Associació Espanyola contra el Càncer, Dani. Així és, això és lo important, però això comentava jo fa un moment, Marc, que sí, està bé guanyar, no? Sobretot, enhorabona a estos tres corredors, el primer lloc, un test de 24 minuts 38 segons, el segon 24:48, ahí este dim, i el tercer que ha arribat al minut 25 segons 50, ahí està. El pòdium, podríem dir que d'ací no res, el tenim ací al costat del set, el pòdium ocupar en ese primer, segon i tercer lloc, però totes aquestes persones que estem veient ara mateixa en pantalla són importants, totes i cadascuna. Hasta este xiquet que va en el carro. És important que estiguin, perquè tots sumen, totes i tots sumen i contribueixen a augmentar les línies d'investigació sobre el càncer. Quasi 3.000 persones en esta vuitena edició de la RAN Càncer Gandia. Així és que quasi 3.000 gràcies a totes i cadascuna de les persones. Gandia no para, Gandia és un comboi. Estem així en la RAN Càncer Gandia i això encara, la festa arrencarà més encara quan acaben, quan estiguen tots, amb tot l'ambient musical, la sessió de zumba que hi haurà així, per a que continuem menjant el cos després de caminar o de correr. Però és que Gandia també està celebrant-se el dia del cofrade, per això agraïm a les persones que m'acompanyen que hagin trobat un huequet en aquest dia del cofrade per a vindre així i també sumar, dir, estem així amb la RAN Càncer Gandia. Bueno, veiem ara mateixa la primera corredora que arriba al minut 30, segon 2, 30-02. Muchísimas gracias. Arriba, ahí está, la primera corredora que arriba a la línia de meta. Comentava, gràcies especials a les persones que m'acompanyen. El president de la Junta Major de Germandat de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Emili, molt bon dia. Molt bon dia, Dani. Bueno, gràcies per vindre. I també a la madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2023 i cambrera del Crist Ressuscitat, Eva Pellicer. Eva, molt bon dia. Molt bon dia. Bueno, sou deixat els vostres companys i companyes en el dia del cofrade, però havíeu d'estar així també per a simbolitzar la presència, no?, de vostra així. Bueno, és evident. La Setmana Santa sabeu que és un col·lectiu eminentment solidari, no? I ens sumem a qualsevol activitat que pugui ser solidària, no? Evidentment, està un càncer, no? Trata d'això, no? De replegar fons per a millorar la vida de les persones, que pateixen aquesta malaltia. Esperem en algun moment aquesta investigació que estan duent a través d'aquesta associació espanyola contra el càncer pugui trobar, no? Aquesta solució per a aquestes persones no pateixen. O almenys mirar-los la vida a ells, no?
Vale, un segundo, ahora pararé, pero ahí veis, llamadme un compañero más. Efectivamente, vaya a Perella, que se me ha escapado ahora, sí, por favor, viene un segundet. Estem amb la campiona en categoria femenina de la Vessant, competitiva. Bueno, com has vist? En primer lloc, el teu nom? Teresa. Eres del club Corriol d'Oliva, no? Bueno, sí, pràcticament eres atleta local, podríem dir, des d'ací de la zona, quasi. Com has vist, com has viscut la cursa? Per a mi és una carrera superimportant i que sempre vivim en un plus, no? Per totes aquestes persones que estan en el procés de superació i res, com ja he dit, hem de recolzar aquesta causa, sigui com siga. Avui és un dia que dona igual quedar primer que segon, que el 2000. L'important és, com bé dius, recolzar-la, apoyar, col·laborar també per a que puguen investigar, per a ajudar front a una enfermedad com esta. Exacte. Associacions, corredors populars, corredors professionals, ja que recolzar la causa. Bueno, com has vist el circuit? Com ha estat? Perfecte. Han canviat l'any passat, però igual de bé. Bueno, pues ara a gaudir, a refrescar-te un poquet, a descansar i a seguir gaudint del dia. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, el teu nom, que no te l'ha preguntat. Teresa. Teresa, bueno, pues Teresa, enhorabona. Ahí teníem a Teresa, la campiona en categoria femenina, Dani. Bueno, veiem una protagonista més en este dia. Són quasi 3.000 protagonistes els que estan. Bueno, Eva, suposo que com a madrina de la Setmana Santa de Gandia, aquesta acció social que teniu tan marcada, estar así es un placer, ¿no? Es un placer. La mente que se junten las dos cosas, intentaré que nos torne a juntar más, pero sí, es un placer poder apoyar y sería molt més gratificante encara poderlos acompañar. Y el año que ve, en comprometo a acompañarlos también. Bueno, yo supongo que el color rosa el portareu en el cor, eso sí, ¿no? En el cor, sí, en el cor siempre. Bueno, ¿y cómo estarán el día del cofrade? Teniu ja, he vist, quan me venia jo cap ací, que estàveu ja agarrant un poquet de forces en un bon esmorzaret, en bocadillet, per a després comentar-nos un poc que és com ha anat el matí, que acabarà en un dinar en el mateix passeig, sí. No? Però la veritat és que ha anat molt bé, no? Des de les 8 del matí s'han estat el muntatge de taules i, evidentment, després de la feina sempre toca un xicotet almorzaret, no? Per a poder continuar amb força tot el dia. I així un ratet ja començarà el mercadet solidari, i després tindrem una xaranga que mirarem demà el matí. Tindrem el dinar una roseta al forn que ens prepararan molt bo. Que bo! I després tindrem l'actuació de la sede, de sede 2.0, per amenitzar un poc la vespreta, no? Passar un dia de convivència, en el que també han participat els ulls, com diu, de l'Eucaristia, no? Per fer el dia complet, no? Un dia de convivència complet entre tots els germans de la Setmana Santa i en aquesta xencofrade, que avui, com d'alguna manera, marca aquest inici, no?, de tot el que és el calendari de Setmana Santa, que com bé sabeu de vosaltres més que ningú, perquè estem en contacte pràcticament tot l'hora, és tot l'any, no? Setmana Santa parem molt poc, uns pocs dies per descansar en estiu i continuem la nostra activitat. Sí, vos seguim el rastre, no m'ho perdré ni una, perquè José Ignacio Moreno, vicepresident de la Junta Major, ja s'encarrega cada dos setmanes en aquest espai de ser cofrade en Ràdio Gandia, en la ràdio d'aquest grup mediàtic, de contar-nos-ho. Ell en s'ho avança, així és que ho anotem en el calendari. És un dia molt especial, Eva, per a vosaltres, el dia del cofrade. Tots són, però amb permís de la resta, avui és un dia molt, molt especial. Avui és un dia molt especial i la veritat és que la quantitat de gent que s'ha apuntat per a nosaltres és una gran satisfacció, perquè és el dia en què ens reunim tots i tot el que recaudem es dedica a acció social. Què més pots demanar, no? És una part pròpia de la Setmana Santa el ajudar a la gent que ho necessita. A més, és fent germandat, què més podem demanar? Un dia redó, no es pot demanar més al dia d'avui. Recordem, l'espai, on serà, per si la gent vol acostar-se i sumar-se a la... Sí, nosaltres volem convidar, no?, tota la gent que acudissa. Només hem de passar-se per la part del passeig entre que n'hi ha de Rausell i el carrer Sant Rafael, és a dir, la part del Serrano, per d'alguna manera, que és el més senzillet. La gent ho voldrà millor. Allí està ja el mercadet en marxa, també podem fer alguna cervesa i compartir un ratet amb nosaltres, no? Que tot el que recapta, com va dir la padrina, no, Eva, la recaptació anirà íntegra per als fons de l'acció social de l'Ajuntament Major. El que volem dir que en això nosaltres ajudem altres col·lectius a que puguem dur a terme aquesta llavor social que fan, no? Com és també l'Associació Espanyola contra el Càncer. Bueno, tots els col·lectius de la ciutat, nosaltres estem a disposició d'ells per a poder-los ajudar a que faci falta. Bueno, estem veient aquesta imatge en plena natura, ahí està, envoltats de verd, els corredors, corredores de l'Arran Càncer Gandia, aquesta imatge.
Es fantástico, te agarren ganas de deshacer el micrófono y andarte ahí a pegar una volteta y a pasechar, ¿no? Con Betty Hueva, ¿no? He tingut avui aquesta coincidència, no?, que ja m'està treballant perquè no es torni a passar, perquè encara que Gandia és molt solidària, estar a gent així i estar a gent en el Dial Confrare, l'ideal seria poder compartir tots junts les dues coses, no? Així és. L'any que ve, si conforme està programat, intentarem col·laborar en ells, estar allí passejant també, però això ja està especial, no? Passejar millor, també, sí, sí. No? Ahí estem. Bueno, jo estaré, espero tornar a estar així per a contar-ho i vore-vos passejar per així, per esta senda. La veritat és que i vore com arribeu, siga el temps que siga, perquè així el temps no és l'important, per això diem, n'hi ha un pòdium, evidentment, perquè és una cursa, però l'important és estar, és participar en esta Arrancacer Gandia. Bueno, no vos llevem més temps, perquè esteu perdent ese dia del cofrade, però moltíssimes gràcies per estar així en representació de la Setmana Santa de Gandia, perquè queda ben clar, la Setmana Santa de Gandia està al costat de totes les persones que estan lluitant contra el càncer i els seus familiars. Les línies d'investigació són importants. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, i si voleu passar després per allí, sereu benvinguts. Perfecte. Sí, sí. Moltes gràcies. Sí. Bueno, seguim veient esos trams, no?, verds, en este cas, de la Arrancacer Gandia, i seguim disfrutant. Bona cosa d'esta festa per la vida. Anem a repetir-ho, no?, ese eslògan. Que ja ens ho va dir la regidora de Sanitat de Gandia, Lidovina Gil, durant l'entrevista que van fer en el test de magazín, la festa per la vida, i ens hem quedat en aquest eslògan, no?, la festa per la vida que suposa la Arrancacer Gandia, i que no pot estar així, està d'acord, no?, perquè s'ha desplaçat fins a Corea, no el barri de Corea, sinó el país de Corea, junt a la regidora d'Educació, Carmen Fuster, per a representar a Gandia com a ciutat educadora en una cimera, en un congrés de ciutats educadores d'arreu del món. I Gandia està present en Corea. Seguint aquesta doble imatge d'aquesta passejada, no?, per la senda, envoltats de vegetació, amb aquesta imatge de l'arribada que veuen en un requadre més reduït, el moment de l'arribada. Allí estan, disfrutant. La veritat és que pressa no tenen. Jo tampoc tindria pressa si anar a passejar per un lloc com este. Així és que és fantàstic. Arrancacer Gandia. Continuen arribant. Han passat 39 minuts exactament des de l'inici i ja continuen arribant i així ja la gent ja va preparant-se. Recordem, podem passar per la plaça Prado. Ja, evidentment, ni per a córrer ni per a caminar, però poden disfrutar bona cosa de l'ambient que n'hi ha així. N'hi ha molts expositors que mostren productes que estan a la venda, productes que els diners que s'arrepleguen també van destinats a la investigació sobre el càncer. Seguim nosaltres així i tenim una nova visita així al set de Telesafor. Estem en directe, es poden acompanyar per Telesafor i per seguir a la web telesafor.com. Ja el veuen, és col·laborador d'esta casa, perpètua memòria, no hi por hoy, Gandia Magazine, en Ràdio Gandia Ser, persona involucrada en la lluita contra el càncer. Vicent Lloret, Vicent, molt bon dia. Bon dia, Daniel, què tal? No te perds ni una. I si és de caràcter solidari, encara més, no? I quan està Maribel darrere, a la que admiro profundament, quan ella em diu vine, jo vaig. Així que... És important estar així per allò de contribuir al finançament de línies d'investigació, però també per a mostrar el suport, que és important també, aquest suport, que la gent malalta per càncer, famílies, veguen gent que està al costat. Sobretot s'ha de visibilitzar. Hem d'apartar ja l'estigma d'aquesta malaltia, hem de visibilitzar-la, saber que és un mal que sempre ens ha assetjat. El que passa que no teníem un coneixement tan ampli abans com el que tenim ara i, sobretot, és una malaltia que està al carrer, l'hem de visibilitzar i, sobretot, l'hem de recolzar. Amb iniciatives com aquestes i amb el suport constant que li hem de donar als malalts i, sobretot, a l'associació, que és la que està al capdavant de totes aquestes iniciatives. I, a més, bueno, estàvem parlant fa un moment abans amb Emili Ripoll, president de la Junta Major, amb Eva Pellicer, madrina i cambrera del Qui Ressuscita del 2023. Tu eres cofrade, evidentment, digues tu el nom de la teua germandat, que... La germana, la teua. L'entrada de Jesús en Jerusalén. Ahí està, que quede ben clar. Sí. Teniu marcat molt el caràcter social, el estar al costat que ho necessita, el col·lectiu de la Setmana Santa,
és una peça fonamental. I a banda, és que avui, si t'adones, és un dia eminentment social. Sí. Perquè avui és un dia buit d'acció social, per una banda, la Run Càncer, per una altra banda, el Dia del Confrare, que està ací darrere, al Passeig de les Germanies. Sí. Per tant, avui s'està recaptant moltíssims fons per a lluitar contra la pobresa, per a lluitar contra aquestes malalties, i naturalment s'ha d'estar on no se'l requereix. Així és. Avui és dia de Setmana Santa i dia del Run Càncer. I dia del Run Càncer. Ahí continuem veient, Vicent, continuem veient, si estan acompanyant-nos en directe, en Telesafor o per streaming en la web telesafor.com, els moments, no, de l'arribada continuen en un goteig constant, arribant quan han passat quasi 42 minuts des de l'inici a les 11 d'este matí de diumenge. M'ha quedat pensant en què estem avui, a diumenge, que el sol lluís. La veritat és que s'ha escampat una miqueta i acompanya l'horatge. Tu avui tindràs un poc el cor dividit, no, Vicent? Estàs així, estàs en el dia del cofrade, que la veritat és que ja ens han dit que està, és un dia molt important per a la Setmana Santa i que està anant molt, molt bé. Clar, és un dia important perquè la Setmana Santa està formada de confrares, així que el dia del confrare, naturalment, jo crec que, deixant de costat la Setmana Santa pròpiament dita, jo crec que és el dia més important. I respecte a allò del col partit, naturalment, el que passa és que ja que intentar estar en tots els puestos que es puga, i avui tocava estar així, primerament, sí, i després estar en el dia del cofrade. Però això, naturalment, era primordial. I sobretot, vull dir-ho així, davant de tu, davant de tots, aquesta carrera vull tindre una menció especial cap a un amic meu, José Miñana Estruch. Va perdre aquesta lluita contra el càncer, germà de la meva millor amiga, Esther Miñana Estruch, i avui, més que mai, està present en mi i en el cor de moltes persones. El que he dit abans, quan s'ha fet un homenatge a l'inici amb una solta de globus de color verd per allò de l'esperança, amb familiars que han perdut algun membre que no han pogut acabar aquesta lluita, és la cara i la creu, no?, de la mateixa moneda, de la mateixa realitat. És així en el càncer. La veritat que, malauradament, és una loteria que no sé si va a tocar-te o no. És una putada, anem a dir-ho així de clar. Sí. Molt gran. Per tant, el mínim que podem fer és recolzar-ho, estar ahí fins al final en alguns casos, o si afortunadament no és fins al final, recolzar tot aquest procés de curació que també és molt dur. Com lluitem per ajudar a aquesta investigació. Sempre, sempre. Vicent, moltíssimes gràcies per assomar-te, per tindre este ratet entre Dia del Cofrade, entre Run Càncer. Avui un dia molt intens, molt emotiu, però la qüestió, com acabes de dir, la qüestió és estar ahí, estar present, formar part d'esta lluita i sumar, fins que puguem dir, no?, allò de el càncer és una malaltia crònica. Ojalá arribi ese dia més. Esperem que arribi ese dia, esperem tindre vida per a poder escoltar això, sí, i sobretot, encara que parega una utopia, va lluitant-se i esperem que s'aconsiga. Vicent, una forta abraçada. Igualment, Daniel, i a continuar disfrutant d'este dia. Gràcies a tu per estar sempre al capdavant. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres en directe, ahí estem veient, continuem veient a més persones que estan participant en la lluita contra el càncer, estan contribuint en la investigació, en incrementar encara més la línia. Jo no sé si el meu company Marc pot agarrar, el que passa és que quan atravessen la línia de meta són moments de no tinc aire per a respirar, com vols que parle, moments d'emoció, però jo no sé, Marc, que estàs ahí, molt d'oxigen falta per a la gent, no? Efectivament, Dani, la veritat és que pillar-los quan arriben a meta és un poc complicat perquè necessiten refrescar-se, però, per exemple, m'he trobat, tu tenies fa un moment a un col·laborador com és Vicent Lloret del grup Radio Gandia en la cadena SER, jo tinc un altre col·laborador també dels meus, així és que anem tirant també de contactes, com és Pau Fuster, que ahir no va poder estar en el bàsquet, perquè ell també és entrenador, però que avui sí que ha volgut estar així amb nosaltres. Com estàs, Pau? Molt bé, cansat de les dues curses d'avui i bé, content per poder col·laborar en aquesta acció tan, que fa tanta falta per a recaudar diners per a la gent que patís càncer. I bé, avui s'ha fet un esforç doble, però ha valgut la pena. Bueno, diu esforç doble perquè esta matí ha corregut en la cursa de Daimusis del circuit de curses populars Safor Veidigna i ara se n'ha vingut així. Ha vingut així, entre altres coses, també per el que dius, no? Perquè s'ha de, a part de la vessant de la competició, s'ha de ser solidari, s'ha d'apoyar la causa, una causa que ens pot tocar a qualsevol, el càncer, i que n'hi ha que estar del costat sempre de l'ajuda, no? Malauradament, moren milers de persones per càncer, per causes desconegudes. Pots tindre una vida molt sana
y que el toque, per desgracia, y mira, y hay que aportar, ayudar a la gente para que puedan curar y que también vayan investigando en ciencia para trobar cura. Efectivament, així és. En quant a la cursa, com l'has viscut? Com ha sigut? En 6 quilòmetres, no? Com ha sigut? Més o menys, 5 i pico era, no? 7 i mig. Ah, 7 i mig, jo estava dient 6. Bueno, pues mira, pitjor m'ho poses. Com ha sigut el recorregut? Bé, al principi per ací, pel centre de Gandia, després hem anat un poc pels afores, per el riu i tal, i al final ja per el Maria Enrique i hem acabat ací. Ha sigut bonico? Sí, sí, no, i la part del riu molt bonica, en Gandia molt d'ambient també, i bé. He començat a un ritme prou fort, però la cursa d'abans al final m'ha passat un poc de factura i m'he quedat a soles. He hagut de córrer soles durant més de la meitat de la cursa, però bé. L'important és que estàs així, l'has disfrutat, l'has gaudit, t'has esforçat per partida doble i damunt has sigut solidari. Moltes gràcies, tio. Sí, moltes gràcies a tu, Semar. Bueno, Pau Fuster, també col·laborador dels partits de bàsquet, també comentarista, i una de les persones que més sap de bàsquet de Gandia, en diferència, i que està així també per ser solidari, per estar ajudant també la causa. Dani. Bueno, ahí estàs molt ben acompanyat, Marc, amb més persones que continuen arribant, creuant. Bueno, estem així molt ben acompanyats per Vicent Gregori, regidor de l'Ajuntament de Gandia del Partit Popular. Vicent, molt bon dia. Molt bon dia, com bueno, estem? Això ha sigut aquí te pillo, aquí te mato. T'ha vist passar? Tal qual. No has tingut temps ni de recuperar l'oxigen. Has participat perquè s'ha d'estar, no? És important. Sí, som molts anys participant d'esta carrera a benefici de la lluita contra el càncer i sols veient el bon ambient que n'hi ha i el dia que ha eixit, paga la pena participar i damunt per esta bona causa. Així és. No és la primera vegada, evidentment, que estàs així, ja tens experiència en allò de sumar en la marea, en guanys de color rosa, important, i més sabent que la participació en este cas teua ajuda, és un granet de sorra en aquestes línies d'investigació per a veure si podem fer front i dir el càncer ja és una malaltia crònica. Això és un plaer. Sí, dona gust veure com estava abans, ara perquè estan arribant la gent i encara no està tan plena, però a l'eixida, i el que vol dir que tota aquesta gent ha col·laborat per a la investigació contra el càncer. Jo crec que en Gandia hi ha molta gent solidària, gent també que ha vingut del voltant de la ciutat i esta carrera sempre és un èxit. Jo crec que té aquesta vertent solidària, però també aquesta vertent esportista, no? Aprofitar sí. Un diumenge per a fer esport. Així és. Bueno, no te'n vas. Jo vull que els nostres companys estiguin ara ben preparats perquè vas a mostrar-nos que no te'n vas en les mans buides. Com a corredor participant en l'Arran Càncer, mostra, agarra una miqueta. Pues bueno. Així, vitamina C, que és important. Exacte, boníssim. Aulleta per recuperar després de la així? Carrera. Hidratos de carbono. Fruceta, i, bueno, i moltes més coses que donaven, que ja és que les mans no me cabia, però n'hi ha de tot. Bueno, Vicent, moltíssimes gràcies. I demanar-te disculpes per a abordar-te d'esta manera. Tranquil, suposo que ja estem acostumats a que mos abordeu. Ara t'estes per a recuperar una miqueta de l'oxigen. Gràcies. Gràcies a vosaltres també per fer difusió d'este sí, dia. És un plaer. Bueno, gràcies, Vicent. Seguim, 40, quasi 50 minuts els que estan així ja comptant-se en la línia d'arribada. 49 minuts, 47, 49 segons exactament. Són els que estan passant en aquests moments, els corredors i corredores que travessen la línia d'arribada, que és la mateixa línia d'eixida d'esta Rancàcer, la vuitena edició, ara mateixa. Són exactament les 11:52 minuts. Això vol dir que han passat dos minuts de les 11 del matí en eixir la cursa, l'arrencada de la cursa solidària, que és més que important. Este veient ara, ahí està, Creu Roja, sempre present, atent a qualsevol incident que puguen patir algun corredor o corredora. Ahí estan, arrencant en l'esprint final, com veiem, alguns participants veuen la línia recta i és l'esprint final per a posar un bon remat a esta participació. I caminants que continuen encara per algun dels moments dels trams de l'arranca Cergandia. Bueno, continuem tenint visites en este set mentre continua el goteig de participants, corredors, corredores, caminants en esta vuitena edició de l'arranca Cergandia.
Tenim a la Germandat del Sant Sepulcre de Gandia, així amb nosaltres. Vaig a presentar-los perquè crec que Marc en demana pas, però vaig a presentar el germà major de la Germandat, Ernest Messalles. Molt bon dia. Hola, bon dia, Dani. Bueno, has vingut acompanyat pel president de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval, Carles Moran. Carles, molt bon dia. Bon dia. Bueno, ara parlarem, però està el meu company preparat, Marc Oliva, preparat i ben acompanyat. Comenta'ns. Bueno, efectivament, Dani. Posa't mirant a càmera, que així ben guapos, el xic ens està saludant. Bueno, ella és Raquel Moreno, és la psico-oncòloga de l'Associació Espanyola Front al Càncer en Gandia. Bueno, un paper, m'imagine, fonamental també per a qualsevol persona que acudisca a l'associació i intenti estar un poquet millor, no? Sí, a veure, nosaltres estem per a pacients i per a familiars en tot el procés i com tu dius, per a qualsevol persona que s'acosti a l'associació i que puguem facilitar l'adaptació a este procés oncològic que fàcil no és. Evidentment, perquè tots coneguem la part de la enfermedad física, la part on tenim els problemes físics, però clar, moltes vegades ens oblidem també d'aquesta part de salut mental que ens pot trastocar també la mateixa enfermedad. Exacte, i ja no sols als pacients oncològics, sinó també als familiars, perquè moltes voltes ja no és simplement el que em sent mal, perquè a lo millor no estic fent front com la gent espera que faci, sinó perquè els mateixos familiars no saben com ajudar a la persona afectada. Bueno, m'imagino que la teva feina, crec que estàs 3-4 dies en l'associació, arduament allà amb familiars, com bé dius, i amb els malalts mateix. Com la vius dia a dia? No ha de ser fàcil la teva part, tampoc. No, bueno, com tu dius, nosaltres en l'associació estem tots els dies, però així en la zona de Gandia estem 3 dies. I sí, a veure, fàcil no és, però jo crec que la sort de poder treballar colze en colze en l'hospital o així en sede, en oncòlegs, treballadors socials, infermers, tot suma i la veritat és que facilita molt també la nostra labor, perquè moltes voltes ja no és simplement l'ajudar als pacients i als familiars a fer front, sinó també l'ajudar-los a poder resoldre les dificultats en les que van trobant-se i que n'hi hagi aquest recolzament també darrere que ens facilite la faena a nosaltres i a ells. Sí, bueno, pues Raquel Moreno, psico-oncòloga de l'Associació Espanyola Front al Càncer, moltíssimes gràcies per tot el que fas durant tot l'any i evidentment també pel dia d'avui. Gràcies a vosaltres. Pues estàvem parlant, com deia, amb la psico-oncòloga de l'Associació Espanyola Front al Càncer, Dani. Bueno, la veritat és que una verdadera professional, no?, que també està sumant així. Així hi ha professionals, veïns, veïnes, malalts de càncer, familiars. Bueno, ja s'ha presentat, Carles, Ernest, bueno, havíeu d'estar així. Ja hem parlat amb la representació de la Junta Major de Germandat, s'ha fet referència al dia del cofrade, un dia important per a vosaltres. Clar, no podeu estar participant com a tal, com a la Germandat, perquè esteu un poc dividits, no?, entre el dia del cofrade i així. Sí, Dani, el calendari és el que és. La nostra Germandat, a més, enguany ha complert el 150 aniversari fundacional. Per un problema de dates, nosaltres hem participat sempre, hem apoyat la iniciativa i enguany no ha sigut impossible per una coincidència amb el dia del cofrade. Ah. Però dona gust, ja ara parlaré perquè teniu alguna coseta que anunciar, que el dia d'avui no podeu participar, però contribuïu, ara parlaré, però Carles, dona gust, no?, veure esta festa, este convoi, tanta gent, grans, venuts, així, veritat, dona gust. Clar, sí, a nosaltres ens agrada participar tots els anys d'aquesta cursa solidària perquè creiem que és molt important la feina que fan des de l'associació i la veritat que és un dia en el que ens ho passem molt bé, tots junts, animant la carrera, quan la gent passa per davant de tu, corregues o caminant, pues, s'alegren, t'apoyen en aquest any que estàs donant i la veritat pues, que és una llàstima no haver pogut participar aquest any, però bueno, ho suplirem en una altra comunitat. Hi ha una data important. Exacte. Ens vam ficar en contacte amb l'associació, el dia de 9 de novembre farem el nostre concert de Santa Cecília i aprofitarem aquest concert per fer-lo solidari, participar en l'associació contra el càncer i tots els diners que recollim aquí dia pues, seran per a l'associació. Fantàstic. 9 de novembre, lloc, hora? El que està per saber exactament on serà el lloc, l'hora serà segurament cap a les 7 de la vesprà. Però, bueno, com sempre diguem quan molt veiem, Dani, en les redes socials ho anunciarem tot i informarem de l'hora i el lloc. Mira, ahí, mira, quina imatge, fantàstica aquesta imatge del xiquet que també simbolitza aquesta lluita. Bueno, quan només sapigueu el lloc exacte,
crideu, ens ho conteu, i així també ho fem, fem difusió més propers d'aquesta data, que era, anem a repetir... 9 de novembre. 9 de novembre. De moment, es reservem aquesta data per a acudir a aquest concert. És tot aniversari, Ernest, 150 aniversari, i teniu molt que... donareu molta garra en aquest aniversari. Sí, bueno, sí, sí, tenim una agenda superapretada, però això també és d'agrair, no?, que l'agrupació diga, bueno, pues el nostre dia, que és el de Santa Cecília, anem a donar-lo sí. també, per a donar-li al final visibilitat a la lluita contra el càncer, que és tan necessària en la nostra societat. La Germandat, per la seva part, sí, estem de bueno, ja ens veurem, ja tenim sí, sí. moltes coretes per anunciar, però sí, el 150 aniversari de la Germandat, la nostra Germandat es va fundar en 1873, una de les més antigues de Gandia i de més, i entonces no podíem celebrar-lo de qualsevol manera, i ja ens coneixes que donarem guerra, clar que sí. Perquè hi ha moltes cosetes, podem avançar alguna, dir alguna coseta... Sí, bueno, el calendari està tancat, hem començat, grosso modo. Hem començat amb el cicle de conferències, que tindrà una periodicitat mensual i durarà fins a la Setmana Santa. També tenim l'acte central el 10 de desembre, a més, una processó extraordinària, la gravació d'un disco de la nostra agrupació musical, un concert amb Passió de Linares que vindran a Gandia, és a dir, coretes ne tenim un muntó. Aniré contant-ho. Ja hem estès, relaxaet, en un magazín de Telesafor. Perfecte. Aboquem tot el caldo. Sí, és que així, així bueno, això és una alegria veure sí. l'ambient que n'hi ha i la d'això, però per això necessitem més tranquil·litat i ens sí, convides, sí, sí. nosaltres anem i en el sofanet de l'Hotel Bairén, allí, tranquil·let, ho contem, vale? Perfecte. Bueno, acabes de dir la gravació del disc, podem dir el contingut, per on aniran les peces de la gravació del disc? La finalitat del disc és que sigui un disc composat per marxes pròpies, tindrà alguna marxa, en algun guinyo, pues, en la nostra agrupació germana, que és Los Gitanos de la Salut de Sevilla, i també culminarem el disc amb l'himne de Gandia, que és la marxa la vam estrenar el diumenge passat en el certamen de bandes que se celebra en Gandia tot el any. I el concert, anem a repetir el dia, que el lloc encara no està clar, ja el direm. El dia 9 de novembre. 9 de novembre. Ahir el repertori està ja tancat? Sí, ahir és el repertori habitual que fem en Setmana Santa. En algun estreno que han fet ja este any, que el van fer el dia del certamen, culminarem el dia del concert. Pues ese dia la Germandat de Sant Sepulcre va a destinar ese concert pel dia de Santa Cecília a donar tots els diners de la venda d'entrades, que ja informarem quan i on es poden adquirir, es destinarà a esta lluita contra el càncer. Ernest, Carles, moltíssimes gràcies per vindre, per visitar-nos. Enhorabona per tota la tasca que esteu fent. Ja continuarem donant tota la informació. I no res, a disfrutar del dia del cofrare, que és el vostre dia. Exacte, moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Dani. Gràcies. Bueno, ja hem vist moltes persones que estan d'una manera o d'altra en aquest objectiu, en aquesta lluita contra el càncer. Recaptar fons per a investigar contra el càncer. Així és que és un plaer parlar amb totes les persones que ajuden a esta lluita al càncer. La plaça Prado. Mentre estem veient com continuen, van arribant a la línia de meta, veiem com encara hi ha gent caminant, que estan en algun dels trajectes del recorregut, però estan acostant-se ja, estan ja per el Raval. Veiem que la plaça Prado en si torna a omplir-se de gom a gom, de participants, de gent que ha vingut, s'ha deixat caure per a també veure quin és l'ambient. I si vostès estan a casa, esperem que estiguin disfrutant també, que els arribi tota la implicació, tota la solidaritat que es pot respirar així en la plaça Prado ara mateix. Ahir veiem la família sencera amb els xiquets en el carro, parelles que van tranquil·lament perquè no hi ha pressa, la qüestió és estar. Ningú els espera en la línia de meta, així és que tranquil·litat absoluta. Sí, la xiqueta amb sa mare, suposem, que també estan participant i passant-ho bé, perquè és molta la gent que participa, per a passar-se-ho bé i per a portar aquest granet de sorra. Bueno, Marc Oliva crec que està acompanyat. Marc. Precisament, estaves parlant de la família sencera que col·labora i jo m'he anat corregant per ells per a fer-los alguna pregunteta. Com esteu? Bé, molt bé. Bueno, quin és el vostre nom, primer que tot? Manuel. Vanessa. I ell o ella? Eric. Ara ja és moment, sinó que no li pegui massa el sol. Bueno, és important estar així avui, no? Sí, prou. És important gaudir, per una banda, de la ciutat i per una altra banda, col·laborar en la lluita contra el càncer. Sobretot col·laborar. Com ha sigut el recorregut? Com l'heu vist? Molt bé.
s'ha entretingut i molt bé, sí. Bon ambient, no? Punts de música. Sí, molt bé, molt bé. I ell l'ha aguantat sencer fins al final. Hasta ara. Bueno, és un autèntic Goku pel que vegem així a les nostres imatges. Bueno, la veritat que l'important és, com bé dèiem, ajudar, perquè a qualsevol li pot passar, no?, algun familiar, i aquest granet d'arena que posem sempre és molt important, i gràcies a vosaltres això és possible, sinó que moltes gràcies. A tu. Adéu. Bueno, la família sencera, la família unida, sempre ajudant també en aquest tipus d'esdeveniments, Dani, els has mencionat i m'han anat corregint a fer ells perquè volia que participaren també. Bueno, ahí están. Moltes gràcies, Marc. Ahí estem veient l'ambient. Ahí està. La imatge, una imatge val més que mil paraules. Jo podria estar així explicant, però veient la imatge es poden fer una idea de la participació que hi ha en esta rancance. Ja són 8 les edicions que venen a celebrar-se a la ciutat ducal, i tot això va sumant el que és l'aportació econòmica per a finançar les diferents línies d'investigació i superar-les, anar incrementant aquestes línies, becats, becades, investigadors i investigadores que treballen en els laboratoris per a fer front al càncer. Aquesta lluita en la que també ha participat, ha posat el seu granet de sorra, corrents en aquest arran càncer, Vicenta Ferrer, regidora de Comerç. Vicenta, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, suposo que ja has recuperat l'oxigen, no? Ja, ja l'he recuperat. Podem parlar una miqueta. Sí. Bueno, què tal l'experiència? Molt bé, molt bé. La veritat és que és una cursa molt xula, molt animada, i sobretot és una cursa que ja sabem per a què, per a la causa, no? Sí. I encara que ressoni una frase feta, que tots la diguem, però ja el rosa és més que un color, eh? Així és. I és de veres. Jo crec que totes les dones és molt important visibilitzar la malaltia i bueno, la detecció precoç, la investigació i la col·laboració de la gent. I dona gust veure, no?, esta marea de color rosa que envaeix els carrers de Gandia, així a la plaça Prado, perquè així, a més, això no s'ha acabat, ara ve una festeta. Sí, sí. El que sí. De forces per a la zumba, pequeña sessió de zumba. Algo farem. No, la veritat és que sí, és molt bonic. La veritat és que Gandia és una ciutat molt, molt solidària, molt. Sí. O sea que... De fet, estem comprovant, ho hem recordat amb Sergio Sauquillo, coordinador de les juntes locals de l'associació en la província de València, a Maribel Codina, que ja són més d'un premi, sí, que ha replegat la delegació Gandia. Es volquem, jo crec que la gent es volca en els actes solidaris, i bueno, hi ha que recordar que tot és íntegro per l'associació, o sea, tot el que val el dorsal. Així és, per la investigació. Bueno, sabem que encara no t'has pres ni la poma, ni el plàtano, ni el croissant, ahí estan els hidratos de carbono, que fa falta, no?, sí, per a sí, equilibrar sí, el cos sí. I continuar. Bueno, Vicenta, moltíssimes gràcies. Bueno, i a més, regidora de Comerç, hem de dir que tota aquesta festa per la vida que hi ha a la plaça Prado és una espenta i un recolzament a totes les terrasses, veiem així, sí, els bars, restaurants, que s'omplin de gom a gom. Tot això dinamitza l'hostaleria, dinamitza la ciutat, totes les activitats són ben rebudes. Així és. Sí. Pues bueno, que visca l'activitat, visca la festa per la vida, i seguirem sumant en la lluita contra el càncer, Vicenta. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Vale, a tu. Gràcies. Adéu. Bueno, estem així, seguim nosaltres en directe, encara no hem acabat, continuen arribant 1 hora i quasi 5 minuts els que porta el rellotge comptats en esta línia d'arribada, que és la línia de meta de l'arran càncer, així, en la plaça Prado. Continuen arribant les persones, i ahir encara, per els carrers del barri del Raval, continuen arribant els caminants, les 12 i 7 minuts. Seguim en directe, així en Telesafor. Aprofitem per a saludar també aquelles persones que estan veient-nos no només per la televisió, sinó també per streaming, a través d'alguna xarxa social, a través de la web, també es veuen, i en telesafor.com. I també aquelles persones, perquè sabem que sempre hi ha persones que viuen fora de Gandia, viuen en altres parts del món, fins i tot, que segueixen a través de la senyal, no?, a través de la nostra web, telesafor.com. Els saludem, i és un plaer acostar-los a aquestes imatges que fa que senten un poc més Gandia, més a prop, no?, estiguen on estiguen. Continuen arribant les persones, continuen ja... Bueno, hi ha un escenari que és el pòdium, amb un 1, un 2 i un 3. Ja hem vist les imatges
de aquestes tres persones que ocuparan aquest pòdium, però de moment ve a ser com una mena de fotocall, és a dir, la gent aprofita per a fer-se la foto en aquest pòdium perquè, torno a insistir, totes i cada una de les persones que han participat són campions, campiones en esta Run Cancer Gandia, la vuitena edició. I això ja no hi ha qui ho pare, perquè Gandia continuarà demostrant la seva solidaritat. Ahí veiem el goteig en la línia d'arribada, 1:06:30 els que marca el rellotge. Comentem, hem vist en alguna que altra imatge durant el recorregut que han captat els nostres companys amb la seva càmera, que estaven desplegats, distribuïts per aquest recorregut. Hem vist algunes de les agrupacions, entitats musicals que han estat amenitzant, animant en alguns dels punts d'aquest recorregut. Per exemple, bueno, la primera que ha eixit des d'ací, des del punt d'eixida, que ha obert, diguem, la carrera, ha estat l'agrupació musical Bernissa, Llocnou i El Miserat, que és una banda, diguem, podríem dir, de relativa nova creació. Tenen 7 anys, però bueno, ja és molt, molt coneguda en la nostra comarca. Està formada, ho hem pogut veure, per una combinació de músics joves, però de gran qualitat, altres veterans, és una perfecta combinació, i està considerada com una de les millors bandes de la Safor actualment. Molts dels seus membres d'aquesta agrupació musical hi han participat, tenen experiència en això d'animar diverses carreres i events solidaris, però també hem de mencionar en aquesta ambientació musical, en alguns dels punts del recorregut, a l'Associació Cultural Dolçainers i Tabaleters de la Safor, a la colla de Dolçaina i Tabal, la Cosa Nostra de Gandia, la banda de l'associació Espurna, que també ha estat ahí, la soprano saxofonista Montse Bermúdez, que ella no falta, no?, a les causes solidàries que porta, i quan li crida l'Associació Espanyola contra el Càncer, ella deixa el que té entre mans i acudeix a la cita, i avui ha estat ací. I també un dels saxofonistes més coneguts de Gandia i músic de diverses bandes, entre les quals destaca la sede, Héctor Morant, també, segons estava previst, havia de portar també la seva vessant musical. També DJ, locutor, Juan Carlos García, està present, i la banda de la Germandat del Davallament, des de la Setmana Santa de Gandia, que avui ha fet també ser raconet en la celebració del Dia del Cofrade, que, com es comentaven, Emili Ripoll i Eva Pellicer, president de la Junta Major de Germandats i madrina de la Setmana Santa, però la veritat és que han fet un hueco per estar presents també a la representació de la Setmana Santa. Continua la festa, continuen arribant. Jo no sé si el nostre company Marc pot parlar amb algú per aportar-nos la valoració de la participació. Sí, endavant, Marc. Efectivament, estem... Avui és un dia d'eixos en els que els colors polítics es queden completament a banda i es disfruta i es gaudeix des de tots els estaments. I, evidentment, també des del consistori. Estem amb Gemma García, ella regidora també del Partit Popular de l'Ajuntament de Gandia. Com estàs? Què tal? Com esteu? Bon dia. Amb ganes, no? Imagina't, tens ganes ja d'arribar a meta i de gaudir d'esta festa per la vida. Sí, sí, esta festa per la vida n'hi ha que celebrar-la, i el més important és que no ho fem per nosaltres, sinó que ho fem per moltes altres dones que no estan, per tu, ho dia avui, per tu, per mi, per altres dones que no estan i per moltes altres que estan lluitant en aquest moment per aquesta lluita i que n'hi ha que estar en elles. És necessari, evidentment, a part de participar de la festa, almenys estar, col·laborar, ajudar, per una associació, en aquest cas, com és l'Espanyola Front al Càncer, i unes investigacions que, com bé dius, és que ens pot passar a qualsevol. Efectivament, a veure, això és l'important. Evidentment, no és córrer, és la participació, sinó que en la teua participació s'ajuda a aquesta investigació perquè tot això puga tirar endavant i des de les administracions puguem fer també que totes aquestes dones no tinguin que passar per un trànsit tan fort, i això, apoyar i endavant. Bueno, com el circuit bé, no? El recorregut bé. Superbé, hem anat ahí un poquet a poquet preparant-me per la de les empreses, però molt bé, està molt bé. Bueno, pues continuar. Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies, a passar bon dia. Exacte, igualment. Gemma García, ella és també regidora de l'Ajuntament de Gandia. Dani. Bueno, evidentment, continuem parlant amb més gent que està involucrada en aquesta lluita, d'una part o d'altra, en la lluita contra el càncer.
Estic així molt ben acompanyat, de nou. La veritat és que m'encanta no estar a soles, perquè hi ha moltes veus. Volem escoltar el màxim nombre de testimonis, de persones involucrades en esta lluita, com dic, d'una part o d'altra, d'una manera o d'altra, involucrades en esta lluita contra el càncer. Parlem de tallers, i hi ha diversos tallers que s'arriben des de la Delegació Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Per això, vaig a presentar-los a les persones que així m'acompanyen. El nom, Pepa, creus? Sí, Pepa, molt Pepa, bon dia. Bon dia. Bueno, també s'acompanya Inma. Inma, molt bon dia. Hola, bon dia. I Rosa. Rosa, molt bon dia. Bon dia. Bueno, taller de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Sí. Comenteu-nos tu, per exemple, Pepa. Jo hago el taller de manualidades. Y allí pues nos juntamos porque es como un tipo de terapia para ayudar a la gente, tanto que está enferma como familiares. Y entonces hacemos una tarde a la semana manualidades y luego con ello recaudamos dinero, cuando lo ponemos a la venta para que la gente colabore. ¿Puedo el micrófono un poquito más cerca de la ahí para que te oigan bien en casa? Se lo pasan bien en el taller, aparte de totalmente divertirse, aprender, contribuyes. Exacto, hacemos amistades y nos sirve de terapia a todas. Mm. Y bueno, pues es son buenos alumnos y alumnas. Sí, totalmente, muy trabajadoras. Ayudan muchísimo y voluntarias para todo, siempre quieren hacer y muy bien. Así da gusto, que tienen ese como ahí, que demanen mes. Que demanen mes. Bueno, Ima, ¿teu taller? Hola, yo tengo un taller de meditación. Ajá, meditación. Y comentas un poco cómo la gente responde, participa, vale. Pues és un taller, és dilluns per la vesprada i hem creat un espai on la gent pot relaxar-se, tranquil·litzar-se, compartir. És un taller molt bonic on es fan molt bones amistats. La gent necessita molt, quan estan passant per un procés com este, tindre aquest espai per a poder, d'alguna manera, si necessiten plorar o riure, o el que faci falta, aquest espai de comunicació a un nivell que el resto de la gent igual no es comprèn. Entonces, allí creem aquest tipus d'espai on poder compartir coses més íntimes i personals. Ah, ara anem amb tu, Rosa, però s'afegís perquè hi ha molta activitat, com el diuen. Ahí me diuen Ima, també. Ima, de quin taller te carregues? Jo me carregué el taller de la bisuteria, de pulseretes, collarets, fem eventos, preparen comunions, preparen bodes, i és un taller molt divertit, on la gent s'ho passa molt bé, li agrada molt. Són de tallers que s'aprofita la gent per a aquests esdeveniments importants en la vida de moltes persones. Sí, la veritat és que sí, té molt bona acceptació entre la gent, perquè la gent és molt solidària, sempre vol col·laborar. Quan venen a la sede sempre fan, tens pulseretes per a fer per a la comunió de la Motxiqueta, o mira que tinc un evento, entonces ja posem les xiques en marxa i això va més que meló, tota pastilla. Bueno, la veritat és que crear joies, en aquest cas, complements, en aquesta causa, en aquesta vessant solidària, suposa que és més que satisfactori. La veritat és que és molt satisfactori, te sents molt, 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 molt contenta i la gent molt agraïda, la veritat que sí, és molt bonic. En algun dels expositors que tenim així, esteu mostrant les teves creacions. Sí, sí. Les vostres. Exactament, ahir en les taules on veureu ahir el dia este tan especial, estem tenint tota la bisuteria que fem, tot el que confeccionem, podeu trobar de tot, de tot. Bueno, pues ja saben, que vinguin així a la plaça Prado, perquè la carrera ja s'acaba pràcticament, continuen arribant caminats, però estan aquests expositors a través dels quals podem continuar contribuint a la causa. Un segonet, anem de seguida, però Marc et demana pas. Endavant, Marc. Clar, Dani, perquè és que sempre parlem en els que queden primers classificats en categoria masculina i femenina de la categoria sènior, diguem. Però també hem de parlar en els que, o les que guanyen, en aquest cas, en la vessant competitiva, per exemple, en categoria màster 50. Segona classificada, Cristina. Segona classificada. Que no me ho esperava, perquè era no competitiva. Bueno, però mira, al final t'has emportat un trofeu, no sé si es pot veure si l'ensenyem a càmera. Mira, la veritat que és un trofeu ben xulo, que diu el hashtag jo sí, que és el lema també de la cursa. Com ho has vist? Pues molt satisfeta, tinc molta satisfacció quan acaben les carreres. M'encanta fer aquest tipus de carreres i per la gent, que per col·laborar, que és molt important. La gent no és conscient de lo que està passant. És molt important col·laborar. Perquè efectivament, avui està la vessant competitiva, que es demostra amb este trofeu, però la part important ja no és esta. La part important és ajudar. Participar. No? Lo important és participar i que la gent es té que ser conscient que cada volta es té que col·laborar molt, que n'hi ha molta necessitat i algun dia mos pot tocar.
Ho dit en diferents ocasions. Estes curses fa per vostè, per mi, per elles, per la teva filla, m'imagine, per tots, perquè qualsevol som candidats, diguem. Sí, sí, sí. A qualsevol mos pot tocar la papeleta. Bueno, pues moltíssimes gràcies per participar. Enhorabona per aquesta classificació i a seguir gaudint. Bueno, i soc de Xeraco. Ah, bueno, i damunt xeraquera. Ara aniràs també a fer també. No ho sé, és que hem vingut amb més grup de gent, igual m'ho anem ja. Bueno, que vaja, gràcies. Gràcies a tu, adeu. Bueno, ahí estava una de les participants, segona classificada de la categoria Màster 50, Dani. Així és, perquè així al costat tenim l'escenari on estan ja lliurant-se els diferents premis. Bueno, anem a completar ja, perquè hi ha moltes més persones que, en les quals volem parlar. Se queda pendents, Rosa, parles del teu taller. Jo donec el taller de costura, i en el taller de costura, sobretot reciclem, d'un vaquero el convertim en un bolso, fem necessers, fem moltes coses. També comprem teles, per a donar pues, més oportunitats i que n'hi hagués més modelets i de tot. Mm. Però allí treballem en equip. Nosaltres ens diguem les re, una retalla, l'altra repunta i l'altra remata. les tres res, no? Exacte. Ai, un bon equip, no? Sí, sí. I bon ambient, suposo. Sí, sí, sí. Tot es fa en equip, que és el més important, i ens ho passem de lo més bé. Això és important. Per la vespre. Passar-se-ho bé, creant bons dissenys, i a més, en aquesta finalitat solidària, que no ens oblidem, és la raó de ser de tot això. Doncs bé, tot això, proves, ho tenim així en els expositors. Animem a la gent que vinga al Plaça Prado, que vos buide la taula, perquè això és molt bona senyal. Bueno, moltíssimes gràcies per la tasca que feu, que és molt, molt important, ja ho sabeu. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim en directe nosaltres, ja veu, continuem veient en esta pantalla, ahí està l'arribada de molts més caminants que estan ja en la mateixa plaça Prado. Així és que, en este cas, és una satisfacció. Marc, estàs ahí enmig? Conta'm. Efectivament, estic així enmig de tota esta marabunda, d'esta marea fúcsia, rosa, com li diguem, i estem amb una de les persones que tu havies mencionat precisament, Dani, Héctor Morant, conegudíssim saxofonista i que avui has estado ayudando y animando, ¿no?, a que esto sea una fiesta, Héctor. Sí, llevo desde la primera edición y ahora más que nunca este año lo llevo dentro y muy orgulloso, y hay que animar a toda la gente a que participe, porque sí o sí, hace poco estuve, bueno, hicieron un evento en Valencia, seis chicas, seis becas para cuatro años, y lo dijeron claramente, sin dinero no hay investigación, y el dinero viene de aquí. Entonces, esto hay que continuar, Valencia, Gandía, y hay que continuar, y más este año, que lo he vivido de cerca, y esto es un homenaje a mi hermano Iván Morán. Bueno, efectivamente, ese fuerte abrazo también, ese recuerdo también de Iván. Precisamente es lo que tú dices, ¿no? Cuando te toca de cerca te das más cuenta todavía de lo necesario y importante que son actos como este, ¿no? Sí, es así. Y qué menos que hacerlo con algo deportivo, con algo sano, porque las tres premisas son prevención, investigación y tratamiento. La prevención es lo que está en nuestras manos, la investigación también en nuestras manos, en nuestro dinerito, importantísimo. Luego ya es ahora un tratamiento, y se espera, por lo que yo oí, que en el año de aquí 2030, que el cáncer va a estar siempre, pero que se espera que va a haber una supervivencia del 70%, cuando ahora es al revés. Entonces, en 7 años, por lo menos las nuevas generaciones, que gracias a estos eventos, el cáncer tenga mucha investigación. Bueno, pues Héctor, muchísimas gracias. Bueno, y gracias, entre otras cosas, ya no por estar con nosotros, sino por lo bien que lo haces con el saxo para animar a todo el mundo y por cómo ayudas a esta Asociación Española contra el Cáncer. Oh, perfecto. Música y deporte, música y deporte. ¿Cómo te gusta? Venga, mucho. Bueno, muchas gracias, Héctor. Un placer. Querido exalumno. Efectivamente, profesor mío también. Gracias, Héctor Morán, saxofonista, como bien decías, con BD y es Dani. Una de los punts también de animación de esta... d'esta cursa, d'esta vessant tan competitiva com de caminants. Dani, Héctor Morán, saxofonista, que a més, com bé deia ell, bueno, ha patit també de prop aquesta malaltia amb el seu propi germà. Important, totes les veus protagonistes d'esta 8a edició de la Run Cancer Gandia. La veritat és que no para d'arribar gent, i això vol dir que ha estat tot un èxit de participació, de solidaritat. Ja veuen? En pantalla, tres persones que representen aquesta ambientació musical, podríem dir, les diferents bandes sonores
d'esta vuitena edició de l'Arran Càcer Gandia. Estan la persona i la entitat que representen estan des de la primera edició de l'Arran Càcer. Soprano, saxofonista, Montse Bermúdez. Montse, molt bon dia. Hola, bon dia, Dani. Des del primer moment així, ara parlarem un poc de la valoració d'esta experiència solidària i en representació de la colla de Dolçaina i Tabal, la Cosa Nostra de Gandia, Hilde i el jovenet Aymar. Molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal, Aymar? Bé. Bé, què tal? Pesa molt el tambor? No, ara tocaràs després el tambor, ara, si t'ho demane? Sí. Sí? Pues ara després tocaràs el tambor. Montse, igual que la colla, la Cosa Nostra de Gandia, des de la primera edició participant en esta causa, perquè jo deia, quan te criden, deixes el que tens entre mans i te'n vens. Sempre, sempre. A nit estava de treball, però este matí me tinc que alçar i anar corrents. Has hagut d'acabar el bolo, descansar una miqueta i vindre així. Tu has estat en la plaça de l'Ajuntament. En la plaça de l'Ajuntament, amb la teua veu i el teu saxo, veritat? Sobretot saxo, perquè eren cançons més animaetes, hasta el Despacito, que era ja al final. Clar, això anava a dir-te. Comencem en Titanium, eh? L'estil de música que tu aportes ahí. Es tracta d'animar. La gent clar, ja, perquè a lo millor arriben ja a ese punt, diu, uf, em falta, però si arriben, clar, te senten a tu i arriba, sí, no? El Mamma Mia, això. El tal. és un plaer estar aportant en esta, carrera. La veritat és que és una cosa molt, molt, molt gran, perquè ja no és lo que tu aportes, és lo que a tu t'aporto. Aquestes coses solidàries és fantàstic. Mm. La veritat és que sí, te dona moltíssim. Hilde, la Cosa Nostra de Gandia també, des del principi que esteu ahí, això ja és un matrimoni que ningú es separa, no?, amb l'Arran Càncer. En efecte, nosaltres, com bé has dit, des del primer dia que participem animant en la nostra música. De fet, avui estem el membre més jove, sí? Que no havia nascut encara la primera edició de l'Arran Càncer, i jo que sóc el més major. I hem volgut vindre avui a l'entrevista el més jove i el més major. El més major, les diferents generacions. Sí. T'ho has passat bé? Sí. On estàveu vosaltres? Inicialment estàvem en la porta de Foment, després ens hem anat al cantó del Palau, i després hem anat ahir enfront de lo que era el Banc de València, ahir en tres llocs, donant-ho tot. Bueno, i notàveu que això per a la pregunta per a tots. Notàveu que quan els corredores, caminants, arribaven i vos sentien, notàveu que s'arribava la vostra música? Notàveu reacció? Bueno, és que aplaudien i tot. Sí? O sea, tu els animes, però quasi t'animen més a tu. Sí, de fet, no és graciós perquè el primer lloc que passen es veus en una cara, el segon en una altra, i el tercer ja el veus que està més cansat. Ja no, bueno, la veritat és que és un luxe. Bueno, Aymar, vaig a agarrar-te el micròfon perquè has vingut en el... Has dit tambor, però no, hem de dir tabal. No, és un tabal. És un tabal, evidentment. Demane disculpes, perquè això no és un tambor. Això què és? Un tabal. Un tabal. Des de quan el toques? Ja fa temps? Des de l'any passat. Des de l'any passat. I per què el toques? Perquè en casa t'han animat? En casa t'han dit, escolta, t'agrada el tabal o tu has demanat tocar-lo? Perquè jo toco el tabal i m'agrada. I t'agrada, clar que sí, és una raó més que suficient. Pues bueno, Aymar, ahí està la imatge. Bueno, veiem aquesta imatge, responsables polítics de l'Ajuntament de Gandia, encapçalats per l'alcalde, que està fet el lliurament mentre continuen arribant caminants, però ara mateixa, Aymar, de la colla de Dolçaina Tabal, la Cosa Nostra de Gandia, quants anys tens? 5. 5 anyets. Pues va a tocar-nos el tabal. Endavant. Quan vulguis, toca. Bueno, bueno, fantàstic. Escolta, bueno, senta, bravo, bravo. Jo no puc aplaudir-te perquè tens dos mans ocupades. Escolta, tu vols continuar tocant el tabal? Sí. I de major també vols tocar el tabal? De major vull tocar la caixa. Ah, bueno. Ahí està el taló. 10.335 euros. Gràcies, companys, per avisar-me. Estava jo me l'he besat en el tabal. 10.335 euros és la recaptació
arreplegada, i en aquesta senyal que ha fet Maribel Codina, que això és gràcies, ahí està dient-ho, gràcies a totes i cadascuna de les persones que estan així en la plaça Prado. Algunes ja s'han retirat, però la majoria de persones estan ahí. 10.335 euros és un moment clau en esta jornada de la Run Càncer Gandia, la 8a edició. La veritat és que està molt bé, no?, la quantitat. Està molt bé, està molt bé, sí, sí. Molt bé, molt bé. És una xifra molt elevada. I ahí està, acumulat, 250.583 euros. Que bo. Ni més ni menys d'acumulat. Són xifres que es borronen, la veritat. Aplaudiments per a totes i cadascuna de les persones que ho fan possible, entre les quals, evidentment, es trobeu vosaltres, Hilde, Aymar, Montse. Aquestes xifres donen sentit a tot el que, a tot el que feu, no?, la participació. La investigació, perquè n'hi hagi diners per a investigació, per intentar lluitar contra aquesta enfermedad. Totes les persones estan col·laborant i això és molt important. Dona gust, Hilde, no?, veient sí, això. Una de les poques lluites que tenim és l'investigació, perquè sí, la malaltia avança contínuament. I, de fet, hi ha que buscar nous sistemes, tant de detecció com de curació. L'única manera és seguir i seguir fins a l'últim alè. I apoyar així també els familiars i els malalts, perquè és que no ho necessiten, ho necessiten molt, i de buiga que se puguen en això. Espereu un segonet, perquè anem a donar-li faena al nostre company Marc, que està ahí ben acompanyat. Endavant. Tu donant faena tot el que vulguis, Dani. Estem en Pablo Cabrera. Ell és també coordinador del Col·legi Los Naranjos, perquè, com bé sabeu, en molts col·legis, a part d'associacions, juntes locals, Setmana Santa, tota la corporació municipal també, i també molts col·legis i instituts estan també participant de forma col·lectiva. Un d'ells és el Col·legi Los Naranjos. Pablo, com estàs? Molt bé, així col·laborant amb tots en la causa, el col·legi, com sempre, així afiliat a la cursa, des dels més menudets, des dels cicles formatius, aportant el granet d'arena en la causa. Perquè també és important promoure dins del col·le, en les aules, als xiquets, menuts o grans, per una banda la solidaritat, evidentment, i per una altra banda accions com aquestes. Per supost, els valors al final és una cosa que des del col·legi nosaltres estem en tot, col·laborant en espurna, en associacions contínuament, reiteren, els cicles formatius estem sempre molt activament, perquè és part de la societat, no? Entonces, n'hi ha que estar sí o sí. Evidentment, la solidaritat comença dins de les aules, educant en aquests valors, i precisament un col·legi com los Naranjos, que, com bé dius, sempre esteu al peu del canó. En tot el que podeu ajudar, en tot el que podeu estar, intenteu també estar involucrats. Pues sí, la veritat és que sí. Nosaltres, en les associacions de Gandia, nosaltres estem dispostos. Quan ens donen, la sort que tenim Gandia és que col·laboren i són molt oberts. Entonces, nosaltres, quan hi ha una ocasió per estar ahí, i que els alumnes de primera mà, més que una classe teòrica, estiguin vivenciant-ho, això no té preu. I a més, portant a xiquets així, directament, clar. Clar, per suport. I col·laborant ells, i a voltes ells són els que organitzen també les activitats, que l'altre dia estaven en fires fent l'empilota valenciana i col·laborant, entonces això és un disfrute amb nosaltres, la veritat. A més, tu eres coordinador, tinc entès, de la zona d'educació física, de la part d'educació física, no? Exacte, nosaltres justament la part de cicle formatiu estem sempre ahí pico i pala, col·laborant, perquè practiquen, els valors també de la pràctica d'activitat física, que mincen, que no mincen, però vamos, què anem a dir, estem a tot. Avui estàs en concret en el millor moment, vull dir, estàs per la banda solidària, per la part de l'educació física, tot junt, sí, per a demostrar també això. Al final és tot activitat física, des del menú, des del gran, la base, la infància, i si tens valors, pues al final ho notem, el món és així. Si milloren lo de baile, els xiquets, la infància, i després milloran tots. Bueno, Pablo Cabrera, el Col·legi Los Naranjos, moltíssimes gràcies. Ja no per estar en Telesafor amb nosaltres, sinó per estar avui i per tota la tasca que feu en els més menuts per involucrar-los des d'accions com aquesta. Bueno, a vosaltres per lo que feu també, moltes gràcies. Gràcies, Pablo. Bueno, pues com deia, també els col·legis participen i de valent en un dia tan important com este. Ahí sí, sí, dona gust, ahí estava Col·legi Los Naranjos, sabem que són, el que acabes de dir, Marc, molts els centres escolars que estan així presents. Bueno, no vull que llevar-vos més temps, perquè teniu que disfrutar la bona cosa de l'ambient que hi ha així en la plaça Prado. Montse, moltíssimes gràcies. N'hi haurà una novena, una desena, 11, 12, les que faci falta, veritat? Les que faci falta, fins que acabem en això.
Bueno, i nosaltres estarem així per a contar-ho. Montse, moltíssimes gràcies per la visita. Enhorabona i estem en contacte. Gràcies. Bueno, també, Hilde, Aymar, moltíssimes gràcies. Ens veiem en l'edició, pròxima edició de l'Arran Càncer Gandia. Amb vosaltres, la cosa nostra, Club de Tabal i Dolçaina. Anem a acabar una miqueta. Aymar, torna-nos a tocar el tabal, que volem acabar amb Aymar, que dona música així. Endavant. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Gràcies per acompanyar-nos. I ahí estem veient, arranca la zumba. La zumba que va a continuar ambientant este moment de l'Arran Càncer Gandia, perquè per si no faltava, no hi havia prou en la carrera, en caminant. Ara és el moment de continuar menjant el cos. I ahí estem veient, la gent li queda energia per a seguir disfrutant d'esta festa per la vida. Una festa per la vida que s'arriba de la mà de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que treballa de valent per esta lluita. Un Arran Càncer que s'ha vist per a contribuir, anem a recordar-ho, que és la raó de ser, a contribuir en la lluita contra el càncer. Aquestes línies d'investigació que fan investigadors que són becats gràcies als diners que s'arrepleguen així. Anem a recordar, 10.335 euros és la recaptació en esta vuitena edició de l'Arran Càncer Gandia i la xifra acumulada, ojo, és de 250.583 euros cada cèntim es destina a la investigació sobre el càncer. I és que cal trobar millors tractaments i sobretot aquesta finalitat, objectiu final, que és el que siga el càncer una malaltia crònica. Algú molta ambientació musical en diferents punts del recorregut, i una de les persones que s'ha encarregat també d'animar els participants és Juan Carlos García, Essència, el grup. Juan Carlos, molt bon dia. Jo soy Manolo. Manolo, perdona. Uno de los componentes. Juan Carlos, que no ha podido venir. No ha podido venir, vale. Manolo, disculpa. Nada. Manolo, bueno, ¿qué tal la experiencia? Supongo que más que gratificante. Más que gratificante. Y además, hemos repetido porque el año pasado también estuvimos y nos fue muy bien. Y estamos muy agradecidos también a todos los participantes que han pasado y nos han aplaudido cuando los que había que aplaudir era ellos. Sí, la verdad es que sí. Eso nos comentaban Montse, el grupo La Cosa Nostra de Gandía, que era como algo recíproco, ¿no? Sí, vosotros sí, les animabais a que mantuvieran el ritmo, el cuerpo, sí, sí. Pero ellos también os aplaudían, sí, y era un... Sí, un... Fantástico. Yo por ti y tú por mí. Muy bien, pero nos ha agradado, nos ha acompañado el tiempo, que era también... Y la participación, que yo creo que ha sido bastante... Ah. No sé cuántos, pero han sido muchos. Bueno, y es importante, ¿no? Da gusto el estar aportando lo que uno sabe hacer, sí, en estos aspectos tan sociales, es estar en contacto, ¿no?, con la realidad. Y realidades más positivas, menos positivas, como puede ser un cáncer, pero es estar ahí, es el lado más humano. Pues es lo que se trata, de estar unidos en todos los aspectos, o sea, para lo bueno y para lo malo. Uh-huh. Y apoyarnos mutuamente, cada uno sabiendo lo que sabe hacer, y la participación que sea el máximo para concienciar a todos, porque esto es un mal que no es un mal de uno, sino que es un mal común, sí, y que nos afecta mucho. Y que a todos nos puede sí, tocar. Sí, pues sí. Bueno, si os vuelven a llamar, otra vez estáis aquí, sin pensarlo. Claro, siempre. Nosotros siempre estamos a disposición de todo, del pueblo y de la gente que quiera escucharnos. Claro está. Y todo, sobre todo si es para un bien como este. Perfecto, pues Manolo, muchísimas gracias a ti y a todos tus compañeros por estar aquí y hasta la próxima. A vosotros, gracias. Gracias. Bueno, seguimos antes en directo. Estem ya en la recta rectísima final. Continuem, a ver si veiem, ahí están imatges de la Plaza Prado, que la zumba continua, això no s'ha acabat, així és que encara estem a temps. Ara quan s'acaba el directe, que estem a punt d'acabar-lo, estem en la recta final, ahí està la imatge. S'han de passar per així, en família. Perdó. En família, però a veure, anem acabant ja. Així tinc la imatge. 10.335 euros. 10.335, gràcies. Cadascun dels cèntims van destinats a la lluita contra el càncer. I tot això és possible gràcies a totes les persones que estan així i les que no estan, perquè és molta la gent que ha participat.
Bueno, ja veuen, anem rematant. Marc, ja no n'hi ha participats per arribar, no? No, ja ha arribat al final. Bueno, tinc aixís dos micros, vaig deixar-ne un. Ja ha arribat al final l'ambulància que ve a fer el paper de cotxe escova, no? De cotxe granera. Sí. Això vol dir que ja han passat completament tots els participants, totes les prop de 3.000 persones solidàries que han estat avui així en esta Run Cancer. Ja estan tots els corredors i caminants agranats. Sí, ja estan tots agranats. Ja no hi ha ningú més per arribar. Bueno, Sergio, Maribel, una valoració, que se me cae el pinganillo, una valoración de esta participación. Bueno, pues como todos los años, espectacular. La verdad es que lo que veíamos antes, la plaza ha sido color rosa, no ha habido otro color aquí, ha sido rosa solidario y, sí. y vamos, espectacular, como siempre. Maribel. Jo l'únic que puc dir que és gràcies. Gràcies a tots vosaltres, als que han participat, els que han col·laborat i a tota Gandia perquè és solidària 100%. Bueno, la veritat és que Marc, és un gust, no?, formar part d'este convoi, d'esta festa per la vida i portar-ho allà on la gent que no pot vindre que ho portem a casa, nosaltres. És un gust i a més, ho fem, tots els sabem que tenim eixa data marcada en el calendari, no?, quan ens diuen la Run Cancer és tal dia. Sabem de sobre que anem a vindre a treballar, bueno, amb un somriure en la boca, entre altres coses per això, pel que tenim així davant. Així és. Perquè això, amb aquests més de 250.000 euros acumulats, és el motiu pel que fem aquestes coses, perquè es pugui investigar i perquè tots aquells que ho hagin patit, i tots tenim algú prop que ho ha patit alguna vegada en la nostra vida, bueno, pues puguen recuperar-se i puguen tindre una vida un poquet més normal i més feliç. Així és. Bueno, Sergio, Maribel, posem el punt final a aquesta imatge. Moltíssimes gràcies a vosaltres per estar en directe. Muchísimas gracias a todos, a Gandia en especial, y a vosotros porque siempre nos deis esa visibilidad a todas las personas que gracias a ellas se ha podido hacer este evento. Muchísimas Así gracias. Es. El 15 de octubre del 2023 la Run Cancer en Gandia una otra vegada. Así estaré. Si el tiempo lo permite, la autoridad lo permite, así estaré para contaros. Bueno, ahí está la imagen. 10.335 euros. Gràcies per acompanyar-nos i gràcies per estar així un any més en la Run Cancer Gandia. Fins a la pròxima. Adeu.